Doncs jo crec que podríem anar començant ja, només presentar breument, tot i que segurament tots ja les coneixereu, per aquest primer bloc de què parlem quan parlem de perspectiva de gènere en la docència, que és una pregunta directa sobre el títol de la jornada. En primer lloc, tenim la Maria Margarida Palleres, que és representant dels estudiants, és membre del Sindicat d'Estudiants de Països Catalans i és representant dels estudiants al claustre i també al Consell de Govern. I a més, si és aquí, i era molt important, i és molt important que sigui aquí, és perquè ella és la primera signant i la que davant del claustre va defensar una de les dues mocions que van ser aprovades i que van donar lloc doncs, que la comissió de debats plantegés aquesta jornada. No? Per tant, en bona mesura, el fet de ser aquí li devem amb ella. No? Jo també li vull agrair que sigui aquí especialment perquè jo sempre trobo que els estudiants, els que diguem els que la nostra feina és estar aquí, doncs és la nostra feina, però els estudiants tenen moltes feines i representar i participar en la vida universitària doncs és un plus, és un factor addicional que tenen. I després, la professora Tània Verge també crec que no necessita gaire presentació. És la directora de la Unitat d'Igualtat i professora agregada de Ciències Polítiques de la nostra universitat. I jo crec que té una virtut especial que la fa aptíssima per aquesta jornada i és combinar teoria i pràctica, no? Perquè ella és una experta en aquests temes, i ha treballat molt i dissertat molt i ha escrit molt, però no s'ha quedat només amb això, sinó que també, tant com a directora de l'Unitat d'Igualtat com a professora, doncs hi ha treballat molt. Per tant, jo, fetes aquestes presentacions, passo la paraula a la Maria Margarida i endavant. Bon dia. Vale. Bon dia. Bueno, gràcies per venir, perdó, perquè he arribat tard. Així que intentaré ser una mica breu. Amb el tema de la perspectiva de gènere en els plans docents, tot i que valorem de manera molt positiva que avui s'hagi fet aquesta jornada per reflexionar i per debatre al voltant, sí que és cert que és una cosa que duim demanant des de fa molts anys, presentant diverses mocions en el claustre. De fet, per posar-vos un exemple, jo vaig entrar a la claustral quan estava primer, ara estic a quart, i en el curs de 2015-2016, en els primers claustres que jo vaig poder assistir, ja estàvem demanant aquesta perspectiva de gènere en els plans docents. Per exemple, dia 24 de maig de l'any 2016 ja vàrem demanar que la perspectiva de gènere s'inclogués de manera transversal a tots els graus i que hi hagués com a mínim una assignatura en aquest aspecte en tots els graus i en els graus que ja hi fossin que se poguessin augmentar. Després, el 20 de novembre, vàrem demanar que la moció que s'havia presentat l'any anterior fos efectiva i després, en aquesta darrera moció que vàrem presentar, que va ser dia 15 de novembre de l'any 2018, va ser insistir-hi i poder arribar en el dia d'avui, cosa que valoram de manera realment molt positiva. I tot i això, creiem que la perspectiva de gènere en els plans docents no només s'adona que hi hagi assignatures en els propis graus, sinó que també hi hagi els protocols contra violències masclistes i LGTBI-fòbiques, que això sabem que és vigent i que fa falta fer-li també molta promoció per el tema de que tots els professors tinguin constància que existeix i que si a vegades no tenen unes actituds correctes se'ls hi pot aplicar, perquè tenir aquests protocols també implica estudiar amb perspectiva de gènere. I bueno, totes aquestes mocions les hem anat presentant una mica per pròpies vivències que hem pogut tenir nosaltres a classe. O sigui, ho puc dir jo com a vivències que he pogut tenir pròpies i vivències que hem pogut anar veient, que s'han anat comentant entre nosaltres i també una mica amb hashtags que s'han pogut anar fent a Twitter, com pot ser el que va tirar endavant UPF Igualtat, que eren el hashtag que posava en perspectiva que el que estava explicant eren quines actituds no s'estaven tenint a classe. I ara vos explicaré una mica els motius pels quals nosaltres presentàvem aquestes mocions, perquè creiem que s'ha de fer molt d'èmfasi
amb la perspectiva de gènere dins les aules, perquè realment, o sigui, ens trobem en unes situacions que no toquen. Ho dividirem una mica en tres blocs, que són les dinàmiques, bueno, això és com ho hem dividit una mica també comentant amb la Tània i de més, que són les dinàmiques que se poden tenir a classe, les dinàmiques que se tenen amb professors, les dinàmiques que tenen els propis alumnes dins classe, els continguts que se poden anar donant i les referències de coneixement que tenim. Respecte al primer punt, una mica, que són les dinàmiques de classe, a vegades pot ser una mica més difícil de veure, perquè si realment no te poses el que podem anomenar les ulleres liles, són a vegades una mica difícils de veure, com poden ser, per exemple, el tema de les intervencions. No sé, hi ha molt de professors, subvós, professors i professores, i bueno, no sé si vos heu donat que hi ha molt de casos que qui més intervé a classe són homes. Ja poden ser per diferents motius, pot ser perquè els professors els hi han donat abans la paraula, tot i que hi hagi dones aixecant la mà, i ja sigui també perquè a vegades són els homes que estan aixecant més la mà i qui més intervé, i no tant les dones per el simple fet de com estan una mica socialitzats. És a dir, que els homes sí que se'ls ha explicat o sí que han estat una mica educats en que ells poden ocupar l'espai públic, poden estar xerrant en públic, i les dones sí que doncs a vegades ens hem de contenir una mica més, i que generalment, i això ho puc dir també una mica amb experiència pròpia, que no els mos pensam, amb experiència pròpia, i vull remarcar de companyes que també hem tingut i que hem comentat després de debats que hem pogut tenir a classe, que bé, que mos pensam molt el que hem d'anar a dir, tot el que dèiem mos ho pensam molt, i no aixecam la mà per intervenir fins que no estem realment segures de lo que hem de dir, i en canvi sí que hi ha hagut vegades que, per exemple, intervencions que han pogut fer homes dient jo no entenc gaire idea sobre el tema, però i expliquen el que hagin d'explicar i se tampoc ho han pensat gaire. Llavors això sí que creiem que és una cosa que a vegades sí que s'hauria de fer una mica esment, posar una mica de aquestes dinàmiques de si hi ha hagut un tant per cent més elevat d'homes que estan intervenint, potser s'hauria de donar prioritat a dones que estiguin en sa, bueno, alumnes, dones que estiguin en sa mà aixecada. I després, altres coses que s'han pogut anar comentant respecte a això és que a seminaris, per exemple, per posar un exemple així fàcil, a seminaris en molts casos que han estat impartits per homes, hi ha menys dones que intervenen a classe que no al contrari. I per posar-vos un exemple que s'han anat comentant així també, per exemple, en el primer trimestre de tercer de polítiques, per el que se va comentar, hi havia 4 professors i no hi havia cap dona. Entenc que també anirà una mica en funció dels diferents grups que hi pugui haver, però això va ser un comentari que va fer una persona en concret. En el grau de Filosofia Política i Economia, en el primer curs, hi havia una dona en tot el curs enfront de 9 homes que estaven fent classe. I això podríem dir que també en certa mesura són graus que estan mínimament feminitzats, que no poden ser graus com enginyeries, que realment és bastant més difícil que a vegades hi hagi dones. Després, i això, bueno, tot aquest fet sí que pot afectar bastant a les dinàmiques que se poden tenir a classe, perquè al cap i a la fi, si realment no tenim dones que ens estiguin impartint classe, a nosaltres ens pot ser bastant més difícil tant intervenir com sentir-nos segures per intervenir, perquè ens podem sentir a vegades una mica doncs, menyspreades. I, bueno, després, clar, tot això també està una mica en relació a vegades amb comentaris que han pogut sentir a classe que no s'haurien de donar, però frases que han pogut sentir com un 8 de març, o sigui, bueno, no el 8 de març en si, sinó xerrant sobre la vaga general que se va produir el 8 de març, un professor va fer un comentari que era «Les madres se levantan pronto, les feministes no». I després altres comentaris que s'han pogut sentir, per exemple, quan se fa... Ai, vale, vale. Biologia, perdona, pensava que volies dir alguna cosa. Biologia humana, feu-vos una cua per anar al laboratori com feu per anar a la cuina, i altres comentaris com vas a salir de fiesta, le falta tela a ese vestido. Tot això són comentaris que s'han pogut sentir a classe i que realment no s'haurien de permetre de cap manera. I a més, en molts de casos són coses que no volen fer públiques per por a represàlies que se pot tenir, tot i que sigui cert que gràcies a que tenim la unitat d'igualtat, que amb tot això sí que ens pot donar bastant suport.
Amb el tema dels continguts que ens poden donar a classe, que era com el segon punt que he dit que comentaríem, hi ha molt de... O sigui, jo, per posar-vos un exemple que m'hi vaig fixar molt poc, és amb el tema de la bibliografia. Jo això no li havia, realment no li havia parat esment fins fa, a lo millor, uns mesos. M'he equivocat. Amb el punt dels continguts, és que a vegades els continguts que hi ha no són en perspectiva de gènere. Per posar-vos un exemple així molt fàcil, és, per exemple, economia, val? Se xerra molt, bueno, com... O sigui, no se xerra del treball reproductiu, del treball que sustenta el que diríem que és aquesta societat i que permet que se pugui realment fer un treball productiu a fora de ses cases, i no se té en compte tota la feina que al llarg de la història s'han pogut fer ses dones perquè els homes, per exemple, puguin sortir a treballar. I això són coses que en el grau, a vegades, d'economia doncs, no se dona i se troba a faltar. Després, assignatures com poden ser llengües aplicades, traducció, interpretació, coses així, no hi ha assignatures que s'adoni el tema del llenguatge masclista, i el que havia de fer de tenir en compte que és una cosa que se podrien tractar tots els graus, perquè tenint en compte que el llenguatge és la nostra eina de comunicació, el llenguatge també s'ha creat sobre una base que podríem dir que és patriarcal, i cal, en molts casos, revisar les expressions que s'utilitzen i la manera de comunicar-nos. Coses fàcils com, per exemple, que se xerri de metge i infermera, que se xerri d'advocat i secretària, i bueno, aquestes coses són coses que s'haurien d'anar revisant. I és per això que, per tots aquests motius, també que estem presentant totes aquestes mocions. I després, que el tema que les optatives que tenen perspectiva de gènere, generalment solen ser optatives, no solen ser obligatòries, i així com una mica de solució que podríem posar per no posar les assignatures en perspectiva de gènere a tots els graus de manera obligatòria, a Humanitats, per exemple, que és el que jo estic estudiant, i hi ha vegades que ens deixen triar amb totes dues assignatures obligatòries. Llavors, així com a proposta, podríem intentar que una d'aquestes assignatures fos en perspectiva de gènere, per exemple. I ja finalment era el tema de referències, i això sí que era el que volia estar comentant sobre la bibliografia, que era el que estava dient, que jo no m'hi havia fixat fins fa res, és que potser fins fa uns mesos, i és que a vegades els professors quan posau la bibliografia no posau el nom de la persona, posau el cognom i una coma i la inicial. I què passa? Que quan posam aquesta inicial, generalment i de manera totalment inconscient, mos pensam que qui ha escrit aquests llibres són homes, no són dones. Llavors, el fet de no posar, per exemple, a vegades aquests noms, el que fa al cap i a la fi és invisibilitzar ses dones, o sigui, aquestes autores que han pogut escriure aquests llibres i que bueno, com que no apareixen els seus noms, de manera inconscient, realment pensam ja directament que és un home. I després, ja hi ha tot això de que, bueno, les dones que mencionam a classe, els treballs que vam anar fent i de més. I, bueno, per exemple, jo que estic, com he dit ja abans, soc estudiant d'Humanitats i per sort sí que Humanitats han pogut fer, o sigui, han pogut donar dones a classe. No hi ha hagut com altres assignatures que realment se'ls ha anomenat molt poc, però bueno, sempre són com les típiques, que diguéssim una mica, que poden ser, per exemple, jo ho he comentat molt a literatura, que pot ser una Mercè Rodoreda i una Maria Mercè Marçal, i alguna dona a filosofia com pot ser una Hannah Arendt, que jo crec que una Hannah Arendt tothom l'ha comentada a tots els graus per una cosa o una altra, i o sigui, mos pareix bé i ho valoran de manera positiva, però sí que creiem que a vegades n'hi hauria d'haver, bueno, que n'hi hauria d'haver més, i amb tot això aquestes dones no haurien de tractar-se com el tema de sa dona, és a dir, mos ha passat en molts casos que hi ha hagut, o sigui, la assignatura té un fil lineal, cada classe se va continuant una darrere l'altra, però hi ha un dia que interrompem aquest fil per fer la classe de sa dona pintora, sa dona filòsofa, sa dona tal, o per xerrar només sobre feminisme, que no estem dient que no s'hi xerri, sinó que totes aquestes dones s'haurien d'intentar incloure dins el temari en el mateix nivell en què s'inclou els altres autors i en què s'inclou, o sigui, en la mateixa en el mateix nivell en què s'inclou tota la matèria que diguéssim, i que és evident que s'han de xerrar
ses dones, o sigui, el que han patit ses dones, per exemple, al llarg de la història, jo que també estudi bastant d'història, al cap i a la fi no han patit el mateix que els homes, però sí que creiem que no s'hauria d'intentar que fos una classe dedicada en això com si fos de manera extraordinària, sinó que hauria de ser, o sigui, hauria de ser com normal que diguéssim que aquestes dones s'haurien de cloure de manera normal. I ja està, una mica seria això, i és per tots aquests motius que en part han presentat totes aquestes mocions, que hem insistit tant i seguim insistint en que s'inclogui la perspectiva de gènere en els plans docents. També és cert que han d'anar a poc, ara sí que s'han inclòs, o sigui, hem pogut anar veient informes que s'han inclòs que a quasi tots els graus hi ha assignatures en perspectiva de gènere, alguns n'hi ha més, alguns n'hi ha menys, i després sí que és important que aquesta perspectiva de gènere s'inclogui i que tots els professors i professores l'incloguin, no només les professores o professors una mica més pues, feministes o alguna cosa semblant, que ho fan també en certa mesura com activistes. A mi em va passar primer que un professor en el seu temari, per lo que s'havia donat, que s'havia pactat amb un altre professor, no havien d'incloure dones filòsofes, i de manera una mica activista, que diguéssim, va decidir incloure-ho perquè creia que era necessari fer-ho, perquè no, el que no podia ser era deixar una part de la societat o una part de la societat fora de la seva assignatura, quan realment també han fet les mateixes, han fet grans aportacions, justament en aquest cas era en matèria de filosofia. Llavors, creiem bàsicament que, o sigui, valorem de manera molt positiva aquesta jornada perquè tothom hi pugui reflexionar, perquè s'hi pugui debatre sobre com ha de ser també la millor manera per fer-ho, però sí que creiem que tots els professors ho haurien d'intentar fer, i ja està, això seria tot. Moltes gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Doncs jo seguiré sobre els punts que ha anat comentant la Maria, que agraeixo moltíssim, perquè crec que des de la vivència a vegades s'entén millor, no?, que de què parlem quan parlem de perspectiva de gènere, i són vivències que la Unitat d'Igualtat portem recollint fa molt de temps. A vegades expressen perplexitat, no? No hi ha dures, de veritat, que no, ni una s'ha pogut trobar. Altres és indignació, no?, de dir, les dones no han pintat res a la història, o només tenim, no, només ocupem una cinquena part, un 5%, potser, si miréssim el contingut de l'assignatura, i això ho podríem anar replicant en les diferents matèries. I crec que dels punts que ha assenyalat la Maria se'n poden ressaltar dues qüestions principals que vindrien a ser els fonaments de què és la perspectiva de gènere. La perspectiva de gènere té tant a veure amb equitat com amb qualitat, i de fet podríem dir que són elements indestriables, i precisament per aquests motius veurem també tots els passos que s'han dut a terme en el sistema universitari català des d'aquest marc, entenent que són dos elements que van junts. A banda d'aquests fonaments, que són els que acompanyaran, diguéssim, la meva exposició, vull posar en valor també que la perspectiva de gènere té dos components més. Un és el seu caràcter transversal, i és fàcil d'entendre, igual que les polítiques d'igualtat a la universitat o la perspectiva de gènere a la universitat no ens ha de correspondre en exclusiva a la Unitat d'Igualtat o el Vicerrectorat de Projectes per al Compromís Social i la Igualtat, sinó que ha de ser treballat en cadascuna de les unitats, òrgans, etc. El mateix passa en l'àmbit de la docència. No haurien de ser exclusivament les assignatures especialitzades en gènere les que tractin aquests continguts, sinó, com exposava la Maria, quan sigui rellevant en cadascuna de les matèries de les assignatures, ser incorporada allí. L'altre component molt important és aquesta interacció entre docència i recerca. I és molt fàcil d'entendre, també. Al final, el professorat són PDI, valga la redundància, personal docent i investigació. Els marcs mentals, les aproximacions epistemològiques, ontològiques, metodològiques que aprenguem i que fem servir per la recerca, normalment són les que després també ensenyem en la docència, i viceversa, hi ha un feedback, no?, entre els dos components. Per tant, tot allò que no sapiguem fer, tot allò que no sapiguem identificar, no ho sabrem fer ni en la docència ni en la recerca. I al mateix temps, en les assignatures,
les de metodologia especialment, però en moltes altres també que tenen components metodològics, estem ensenyant a l'alumnat a fer recerca. Per tant, els nostres biaixos o les nostres cegueses les podem traslladar també a l'alumnat. Per això és important aquest component de transversalitat i incloent de manera especial també les assignatures que tenen a veure amb recerca. Ho puc veure així amb un flash, que la següent diapositiva està carregada. I només m'interessa que us fixeu en la línia temporal, perquè una pregunta amb la que m'he trobat moltes vegades, que se'ns acostuma a fer a les investigadores o persones que ens dediquem a l'àmbit de polítiques d'igualtat, és per què ara? No? O potser no s'ha explicat prou o ho hauríeu d'haver explicat millor. Clar, jo a vegades els dic, jo l'any 95, quan hi ha la primera ocasió a nivell internacional en què la perspectiva de gènere s'incorpora com a pla d'acció i com a estratègia transversal de les organitzacions internacionals, començant per Nacions Unides, és que anava a l'institut. Vull dir que estem parlant de fa 25 anys. L'any que ve farà 25 anys d'aquesta conferència de Beijing. Això és el marc de les Nacions Unides, però és que l'any 96 la Comissió Europea deia ens fem nostra aquesta perspectiva, ha de ser una estratègia integral de totes les polítiques de la Unió Europea. I l'any 97 ho feia el Consell Econòmic i Social de Nacions Unides i l'any 98 el Consell d'Europa. Per tant, tenim tot un marc a nivell internacional que ens està dient que això s'ha de fer, perquè és una manera de millorar, com explicaré després, les polítiques públiques. Hi ha una altra manera de veure-ho amb el que passa després, que és fixar-vos ara el que està en vermell. Tot el que he marcat en vermell són indicacions específiques per a les universitats, siguin els programes marc de la Unió Europea en l'àmbit de la recerca, concretament des del 5è programa marc, o lleis específiques d'igualtat, d'universitats, la d'Universitats de Catalunya, la d'Universitats Espanyola, la llei de la ciència i la tecnologia i la innovació. En totes elles hi ha mandats específics d'incorporació de la perspectiva de gènere a la docència i després també tenim les lleis d'igualtat catalana i espanyola que inclouen articles relacionats amb la inclusió de la perspectiva de gènere en tots els àmbits de la universitat, incloent també la docència. Per tant, el perquè ara, si em deixeu resumir, és perquè anem molt tard, concretament 25 anys tard. No? Què és la perspectiva de gènere? I aquí estic agafant, només subratllaré quatre elements, les definicions que en el marc d'aquestes conferències internacionals es van adoptar i que són les que han marcat l'agenda i tal com s'ha vingut treballant. En què posa èmfasi o en què posava èmfasi la Comissió Europea l'any 86? Doncs en què afecta totes les polítiques, que és fonamental la fase del disseny, que hi hagi una inclusió activa i oberta de la perspectiva de gènere, que aquí veiem una primera definició, els potencials efectes que les polítiques puguin tenir diferents en les condicions, situacions i necessitats dels homes i de les dones. El Consell d'Europa assenyalava per la seva part que per aconseguir que aquesta perspectiva d'igualtat de gènere s'incorpori en totes les polítiques, a tots els nivells, en totes les etapes, seguiria, i a tots els actors normalment implicats en el procés de decisió, implementació i avaluació de les polítiques públiques, cal reorganitzar-les, cal repensar-les, perquè si no per inèrcia doncs hem vist que no s'incorpora. I quan en l'àmbit universitari diem per tots els actors normalment implicats en el decision making, doncs estem parlant des dels parlaments que han definit uns criteris, no, uns mandats a les lleis, a la Generalitat, no, a través de la Conselleria Específica i les corresponents secretaries i direccions generals, als vicerrectorats de les universitats i, en últim terme, tot el professorat, perquè és el qui imparteix les assignatures. Per això té una certa complexitat i necessita que aquest engranatge vagi coordinat, que hi hagi una seqüència sincronitzada de com s'incorpora aquesta perspectiva de gènere. És el que està recollint la llei d'igualtat catalana quan diu aquests dos components, no? La reorganització de les polítiques perquè s'incorpori la perspectiva de gènere en totes les etapes i l'objectiu principal, que és respondre a les necessitats, oportunitats i expectatives dels dos sexes. Per què aquesta diferència, per què aquest èmfasi en atendre les realitats dels dos sexes? Perquè hi pot haver diferències de tipus biològic, no? Siguin hormonals, fisiològiques, relacionades amb la reproducció, que impliquen que no es pot tractar per igual els homes i les dones. Parlaré en termes dicotòmics per no allargar-me, tot i que reconeixem que a nivell de gènere després hi ha més opcions. I altres tindran a veure amb els rols que s'han associat als homes i a les dones
i que ens condueixen a tenir vides diferents, amb responsabilitats diferents, amb espais diferents en l'àmbit laboral, educatiu, etc. Fixeu-vos com ho està recollint, per exemple, l'horitzó 2020, que l'agafo de referència, com podria haver agafat un altre, però perquè aquest, en principi, les universitats sempre ens crida molt l'atenció, no? Tot el que té a veure amb la recerca i especialment aquest marc, posa èmfasi en dues qüestions. Paritat, equilibri de gènere en la composició dels equips, projectes de recerca, panels, espais de decisió, en la concessió de projectes, etc. Però també, en segon lloc, la integració de la dimensió de gènere en la recerca i la innovació. I a més està definint la perspectiva de gènere com un element transversal, cross-cutting. No? De fet, l'element de perspectiva de gènere, a vegades parlem de transversalitat de la perspectiva de gènere, ve d'una traducció ajustada o adaptada del que en anglès és el gender mainstreaming, no? Incorporar en el corrent principal mainstream la perspectiva de la igualtat. I com ho està justificant la Unió Europea? Bàsicament amb aquests dos criteris, amb aquests fonaments que us havia dit abans, equitat i qualitat. La igualtat de gènere, diu, no és només una qüestió de justícia social, sinó també està relacionada amb la qualitat de la recerca, perquè millora la qualitat i la rellevància social dels coneixements, de les tecnologies i de les innovacions. I està fent una crida, una exhortació explícita a que el conjunt de persones que es dediquen a la recerca i podríem dir de la docència adquireixi el coneixement necessari per poder incorporar aquesta perspectiva. L'objectiu és, per tant, superar la ceguesa al gènere. I aquesta ceguesa al gènere us la resumiré ràpidament amb alguns exemples, però té una, podríem dir, té una manera de resumir-se molt fàcil, que és quina recepta podeu identificar que es pugui aplicar a tothom per igual. Aquesta frase que selecciona el govern de Canadà, no? You cannot understand someone's experience until you have walked a mile in the shoes. No hi haurà sabates que siguin còmodes per a tothom. No? Doncs no hi ha models de referència estàndard, no hi ha paràmetres que puguin servir per a tothom. Necessitem, com indica la Unió Europea a través de l'Institut per a la Igualtat de Gènere, reconèixer aquestes diversitats, perquè si no, el que estem fent és probablement perpetuar l'estatus quo en el millor dels casos i en el pitjor dels casos incrementar les desigualtats. I us poso uns exemples. I són exemples relativament random, seleccionats de la premsa dels últims dies, o alguns casos són exemples de l'any passat perquè són molt punyents, però l'últim, no sé si aquests dies heu llegit la premsa, no sé si rellegia la setmana passada o aquesta, aquests assistents personals digitals, no? Alexia, Siri, etc., doncs acostumen a tenir veu de dona, perquè s'associa, no?, les dones amb més submissió a les ordres, però a més, i ho dic en anglès perquè sona una mica menys gruller, però és el que és, quan l'usuari li diu I wanna fuck you, Siri no sap respondre. O Alexia, ara no em fa dir quina, però no estan programades per poder donar una resposta davant una agressió verbal de tipus sexual. Què fan? Diu, no t'entenc la pregunta, o fins i tot obren una pàgina de porno online. Quines conseqüències té? Clar, estan perpetuant estereotips de gènere, i mentre que quan aquests programaris, si l'usuari digués, em vull suïcidar, ràpidament obriria telèfons de contacte, pots posar-te en contacte amb aquesta associació, que hi ha un telèfon d'emergències, sap respondre, és a dir, no és que no respongui davant de qüestions morals, com si digués, vull matar algú, la màquina respon, però si et diu, et vull violar, perquè eren les dues, I wanna fuck you, I wanna rape you, no sap respondre. Altres notícies que ens han colpit molt, no? La sentència de la manada. Com pot ser que hi hagi jutges que no sàpiguen distingir entre abús i violació? La notícia de la NASA, que cancel·lava el viatge espacial, perquè resulta que només tenen un tratge equipat per dones, perquè evidentment les necessitats fisiològiques seran diferents, no? Per com són els cossos, simplement. O el fet que les dones tinguin una probabilitat més alta de morir d'atacs de cor. Per què? Bé, per molts motius, però és que no se'ns ha ensenyat a les dones a identificar els símptomes, que són diferents que els dels homes, i el personal mèdic no està preparat tampoc per respondre, per identificar correctament aquests símptomes. És a dir, que el fet de ser dona a la societat, tal com està estructurada avui en dia, ens posa en una situació de major
risc de discriminació, en el millor dels casos, perquè en el pitjor dels casos ens hi juguem la vida, no? Com en el cas de les malalties, en aquest cas dels ictus. Què vol dir això i per què ho relaciono amb perspectiva de gènere a la docència? Perquè tota aquesta gent, siguin jutges, siguin metges, siguin enginyers, han passat per les universitats. Alguna cosa no haurem acabat de fer bé si els hem fet d'alguna manera incompetents professionalment per atendre les necessitats del conjunt de la població i en aquest cas especialment de les dones. La ceguesa al gènere de la docència i els biaixos que conté està acreditadíssima en nombrosos estudis publicats. Aquí teniu només un snapshot de diferents disciplines, però és que ho sabem. El que comentava la Maria, no només en els continguts de la docència, també en les metodologies d'aprenentatge, com després hi acabaré d'entrar. Per tant, tenim evidència, sabem com adreçar-ho, perquè la perspectiva de gènere, com recupero, té 25 anys de trajectòria i ha desenvolupat diferents eines i instruments. I a més és que si anem a mirar, com deia, a l'àmbit internacional, és igual que mirem l'àmbit internacional o l'àmbit nacional, organitzacions internacionals com l'Organització Mundial per la Salut, el Banc Mundial, la Unió Europea, totes aquestes organitzacions tenen programes d'acció quadrianuals o plans d'actuació incorporant la perspectiva de gènere. També a nivell de Generalitat de Catalunya, en la planificació de polítiques de salut, en l'àmbit, en aquest cas, municipal, amb una guia de la Diputació de Barcelona. I clar, què passa? Que amb recursos públics no m'ha acabat de formar bé, o fins i tot, deixeu-me que ho digui, hem format de manera inadequada, per parcial, el nostre alumnat, i després hem de tornar a dedicar recursos públics per formar el personal. En aquest cas, el personal de l'administració pública. Ara mateix hi ha en marxa un pla director que està formant des dels alts quadres, o sigui, des del mateix equip de direcció de les conselleries fins als quadres intermitjos de totes les conselleries de la Generalitat. Per tant, potser podem, com deia, sincronitzem-nos, no? I posem-nos en marxa també les universitats per a la gent que ja ha sortit, doncs, se l'haurà de seguir formant amb aquests plans, però la que estigui ara a la universitat, equipem-la ja directament amb aquests coneixements. Resumint els beneficis sobre les competències professionals, que d'alguna manera és el que la Maria ha explicat, en aquest cas pel que fa als continguts, traduir-ho, no?, en els elements que aporta la perspectiva de gènere. Doncs, d'una banda, ajuda a qüestionar la prevalència d'aquestes normes i estereotips de gènere, especialment quan tenim com a referència uns determinats paràmetres o models. Ens ajuda a millorar la comprensió de les necessitats, comportaments, actituds, etc., de la ciutadania, i dic ciutadania com hagués pogut dir de les persones usuàries, de les consumidores, depèn de l'àmbit disciplinar, no? Tenim un públic, tenim un target de població al que ens estem adreçant. Corregim els resultats parcials i potencialment esbiaixats que tenen aquestes omissions crítiques de gènere, no? Com el fet de per què les diagnosis d'ictus són pitjors en el cas de les dones, perquè fins fa 4 dies els estudis només s'havien fet amb mostres d'homes. Perquè alguns medicaments no funcionen en les dones, perquè els experiments amb ratolinets s'han fet amb mascles, amb ratolinets mascles. Per què? Perquè no menstruen. Genial, és més econòmic, perquè pots agafar qualsevol ratolí, et va bé, qualsevol ratolina no. És que no et vagi bé, has d'estudiar un període més llarg, no?, amb ratolines de diferents edats i que menstruïn o no menstruïn. Però clar, és que si no es fa així després és molt difícil poder extrapolar els resultats tant a nivell de simptomologia com d'efecte del medicament sobre les dones. Ajuda a evitar l'essencialisme biològic, el que deia, parteixo ara, més que partir, empro ara una concepció una mica dicotòmica per poder anar més ràpid, però les dones i els homes no són grups homogenis, hi ha molta diversitat interna també, per tant tampoc podem essencialitzar què són les dones i què són els homes, aquesta diversitat també s'haurà d'incorporar, i com assenyalava recollint aquí el que deia la Unió Europea, doncs incrementa la rellevància social del coneixement, tecnologies i innovacions produïdes. Com s'aplica? Amb aquesta doble estratègia que també apuntava la Maria, de manera transversal en el conjunt de totes les assignatures de tots els graus i amb assignatures, perdoneu, fa dies que he tingut bronquitis i quan parlo molta estona encara em surt una mica, amb assignatures especialitzades, perquè les assignatures especialitzades de gènere són repositori del coneixement que complementa les llacunes que tenen ara per ara totes les, o gairebé totes les assignatures, i a més, és una subdisciplina
de totes les titulacions, és a dir, en totes les disciplines hi ha estudis de gènere que tenen 30, 40, 50 anys de trajectòria. Dit això, la perspectiva de gènere és sensible al context i és sensible a les característiques de les titulacions. No vol dir que hi hagi, precisament pel que deia abans, si som conscients que el que no hi ha són receptes úniques o unes sabates que serveixen per a tothom, tampoc la seva aplicació. La seva aplicació també ha de ser ajustada. Les assignatures de metodologia, com he dit abans, són especialment rellevants per ensenyar a l'alumnat a aprendre a incorporar aquesta perspectiva de gènere en la seva recerca, per impedir que es reprodueixi, no, aquesta ceguesa en els seus propis estudis i després en la seva pràctica professional. I per tant, aquí que és important, que hi hagi un procés reflexiu, i aquí a vegades també jo crec que hi ha hagut persones que ho han entès malament, algun professor o professora que creu que serà la unitat d'igualtat que li dirà com ho ha de fer. Res més lluny de la realitat. El procés reflexiu implica, en el marc de la teva assignatura, en quins temes és rellevant, no? Quines contribucions fetes des dels estudis de gènere o altres estudis crítics pots incorporar perquè milloren, no, la qualitat de la teva assignatura. Doncs aquest és un procés que s'ha de fer entre el mateix professorat i a les facultats, no? Revisant a on del pla d'estudis aquests elements són rellevants per incorporar. I pot implicar formació. Si aquest coneixement no el tenim perquè fins ara no l'hem pogut adquirir, doncs la universitat, com després s'explicarà, està duent a terme tota una sèrie d'activitats. Però com un recurs molt ràpid. De veritat que hi he dedicat uns 10 minuts. M'ha costat més enganxar, fer el copiar, enganxar, que no pas a trobar les referències. Fent el Google Scholar, poses Handbook of Gender and i anava variant. Handbook of Gender and Language and Politics. De totes les disciplines trobareu materials i aquests manuals, per exemple, són molt interessants perquè estan ajudant a identificar en el marc d'assignatures o almenys per blocs de matèries a on és rellevant incorporar la perspectiva de gènere. El segon component, i vaig acabant, relacionat amb la perspectiva de gènere, seria l'element de l'equitat, que la Maria també n'ha posat diferents exemples. He parlat dels continguts, aquí entro amb l'element de les referències, les bibliografies que parlava la Maria. En el transcurs dels diferents, que són ara 4 o 5 anys, hem anat fent diferents projectes finançats pel CLIC, que feien una diagnosi de quina era la situació de la perspectiva de gènere en els graus. Un dels elements que vam mirar va ser l'equilibri de gènere en les bibliografies i sortia de manera relativament constant, ara faig una mitjana agregada, d'un 20% de dones. I un 20% de dones de mitjana és una dada molt dolenta. Perquè et surti un 20% vol dir que tens uns quants 0, 0, 0, 0, o 5, 8, 10, i alguna que ho fa bé i està al 40%. Però tenim moltes assignatures que tenen zero dones a la bibliografia dels plans d'estudi. Juntament amb el que subratllava ella també, de la tendència, i això sé que és disciplinar, no? De només mencionar la inicial del nom, però no el nom sencer, perquè se sumen les dues coses amb una espècie de còctel bastant explosiu. Si la tendència és no posem dones en els plans docents, quan potser en posem, però hem eliminat les inicials, automàticament l'alumnat tendirà a pensar que són homes, perquè és el que ha après, és el missatge que se li ha transmès. I hi ha un altre missatge que es transmet, que és bàsicament que l'autoritat en el coneixement és intrínsecament masculina. Perdoneu. Caram. L'exemple que comentava també la Maria. El tema del llenguatge té moltes derivades. Sí, sí. Tranquil·la, tranquil·la, que tinc. En tinc. Bueno. Que aquesta és la menta. Gràcies. Sort que acabo, eh? Doncs no és només que desdoblem o no desdoblem, aquí hi ha preferències que poden ser personals i en l'oralitat és veritat que algunes de les fórmules poden ser més farragoses, però si sempre fem referència a les infermeres i als metges,
doncs tenim un problema, especialment quan ara mateix la professió mèdica està feminitzada. Si sempre diem el secretari, perdó, la secretària judicial i el jutge, tenim un altre problema, quan a més la carrera judicial està feminitzada. Si parlem de presidents del govern, si parlem... Hi ha molts mots epicents que són molt fàcils d'emprar, la ciutadania, els càrrecs de govern... En d'altres casos desdoblem quan sigui simbòlicament important remarcar que també hi ha presidentes de govern, perquè és que si no contribuïm a generar imaginaris. Per tant, la discussió sobre el llenguatge és molt àmplia, però pensem també que té aquest element de generació de referents. I els elements que comentava la Mariella, ja n'ha posat diferents exemples respecte a les intervencions, també les interrupcions. Les estudiants acostumen a patir més interrupcions a classe, normalment per part d'estudiants homes. En el cas dels treballs en grup, veiem que són les estudiants les que fan més treball de formiga, no?, de portar tota l'organització i planificació, però el dia de la presentació oral és l'home el que es llueix, no? És un company del grup el que fa la presentació. Dic, parlo en general, són tendències. Són diverses, doncs, les qüestions relacionades amb el gènere que passen a l'aula i, com ha dit ell abans també, si no ens posem les ulleres liles, no les veurem. De fet, si ara potser reviséssiu, no?, situacions o l'últim trimestre que heu tingut distància, identificareu algunes d'aquestes qüestions i per a cadascuna d'aquestes qüestions hi ha diferents recomanacions de com actuar. Per tant, tot aquest bloc que té a veure amb l'entorn d'aprenentatge cal treballar-lo també i té a veure amb perspectiva de gènere i en aquest cas també té a veure amb qualitat de la docència. Però sobretot un element d'equitat. Les metodologies d'avaluació també poden tenir diferències de gènere. Aquí me podria estendre i no ho faré, simplement quedeu-vos amb aquesta reflexió i participeu dels cursos que s'organitzen juntament amb el CLIC on es treballen aquestes qüestions. Per tant, per concloure, qualitat i equitat són indestriables, tenen a veure amb aquests tres elements, continguts de les assignatures, referències bibliogràfiques, entorn d'aprenentatge, s'aplica a totes les assignatures i aquí tenim aquests mandats internacionals. Tenim una demanda de l'alumnat, és una línia estratègica de la universitat i, a més, un incentiu que ens anirà molt bé, jo crec, com a empenta, és el que després ens explicarà ACU Catalunya sobre la incorporació precisament també de criteris de gènere en els processos de garantia de la qualitat. Doncs moltes gràcies i disculpeu la tos aquesta que no he pogut resistir. Moltes gràcies a totes dues, tant per la síntesi, la velocitat i els esforços de superar les dificultats de tot plegat. Bé, com que heu anat tan directe al punt, al tema, tenim 10 minutets, crec, d'acord amb el programa. Dono la paraula al públic a veure si algú té alguna qüestió. No sé si vosaltres voldríeu afegir alguna cosa. Si no, si algú vol fer algun comentari, és el moment. No? Hi ha comentaris? Doncs escolta'm, doncs, temps que guanyem. No, si no voleu afegir res més, passem a la següent sessió. Que ara ens acompanyarà gent del sistema, no? Si voleu pujar a la taula. Bé, doncs, continuem. Abans deia, tenim aquí amb nosaltres tres representants del sistema i em deien, el sistema també som nosaltres. Clar que sí, encara que som una part petita. Però hem d'agrair moltíssim que hagin vingut aquesta representació de tanta categoria de tres agents claus del nostre sistema, no? Que va des de la cooperació, la qualitat i la regulació, que podríem dir una mica, no? En primer lloc, pel que fa
a la qualitat, ho ha dit abans la Tània, que la perspectiva de gènere a la docència és una qüestió de qualitat. Tenim amb nosaltres dues persones de l'Agència de Qualitat, ACO Catalunya. Tenim el director, en Martí Casadesús, que és professor també al temps lliure de la Universitat de Girona, en una altra època potser, no? I que fa molt temps doncs, que és el director de l'agència que assegura que fem les coses bé i que ens vigila i ens esperona a fer-ho tot amb ordre. I també tenim la tècnica, la senyora Eva Benito, que és persona que també treballa en aquests àmbits de gènere dintre de l'agència, que ens ajuda a això. Al costat de l'Eva hi ha, en l'àmbit, diríem, doncs, de la cooperació, una altra casa de sus, però diuen que no són família, però vés a saber, que és Ignasi i és secretari executiu de la xarxa Vives d'Universitats, l'Institut Joan Lluís Vives, al qual la Pompeu Fabra pertany des de la fundació de la pròpia xarxa, una xarxa molt activa amb coses que està molt bé que pugui fer la xarxa, que es puguin fer en xarxa, no? Que, com aquest tema de gènere, que és que en saben més diversos agents de diverses universitats que no pas una universitat sola, no? I per tant doncs, ens ajuda molt tenir sempre el suport d'altres actors que són com nosaltres, que són també universitats. I finalment tenim la Montserrat Soler, que és cap del Servei de Programació i Ordenació Universitària de la Direcció General d'Universitats. Una persona potser és la que conec més de la taula, perquè he treballat amb ella personalment durant uns quants anys, professionalment, i hem tingut molt de tracte i estic encantat que avui estigui aquí. I, però està aquí, sí, com a representant de la DGU, però també com a representant de la Comissió de Dona i Ciència, de la qual ella és membre des de la seva fundació ara fa 14 anys. També 25 anys va començar una mica tot, la Fabra fa no fa una mica abans, i 14 anys la Comissió de Dona i Ciència del SIC, en el si de, més específicament, les estructures del nostre sistema universitari català. No? A tots quatre, moltes gràcies per ser avui aquí. I dèiem de començar amb la qualitat i, per tant, dono la paraula als representants de l'agència. No sé en quin ordre voleu fer-ho, però endavant. Bé, gràcies, Pere. Gràcies a l'UPF per convidar-nos a ACO Catalunya altra vegada estar aquí. És un plaer per nosaltres, com sempre, i confirmar que no som parents, Ignasi, sempre ens ho pregunten, jo sempre he investigat. El que tinc clar és que jo soc de la branca borda, segur, perquè això ho he vist amb els meus d'això i dic segur, segur. Exacte. Us comentem una mica el marc general per la incorporació de la perspectiva de gènere a la docència universitària que apliquem des de l'ACO. Ja sabeu que l'ACO som els que intentem, encara que no ho sembli, assegurar la qualitat de les universitats i del professorat. Aquesta és la nostra feina i, efectivament, som una agència que jo crec molt, molt, molt de sistema. Malgrat a vegades no ho sembli, que intentem fer tot el possible per millorar els títols, que és diferent que el que solen fer les agències pel món, que moltes vegades són institucions privades, que tenen altres objectius. Llavors, això apareix especialment arrel d'un conjunt de normatives que ha explicat la Tània. Ja els he anat traient perquè ja he entès que els explicaries abans, però sí que n'hi ha una molt rellevant que ens interpel·la directament a nosaltres, que és la llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes, on hi ha l'article 28 que parla justament d'universitats i un concret que parla del paper de l'agència en l'avaluació. I diu així, i crec que és rellevant llegir-ho bé, que és la introducció de la perspectiva de gènere de manera transversal i dels estudis de la contribució de les dones, diguéssim, al llarg de la història, en tots els àmbits de coneixement i en l'activitat acadèmica investigadora, s'ha d'incloure en el currículum dels graus
i dels programes de postgrau, és a dir, també pels màsters i els doctorats. Per tant, és mandatori que s'inclogui en aquest currículum. I a més afegeix una cosa una mica estranya, que diu: la presentació de sol·licituds d'acreditació dels graus i postgraus ha d'anar acompanyada d'un informe que detalli, si s'escau, com s'ha d'incorporar la perspectiva de gènere al pla d'estudis, o si no s'ha fet, del pla de millora previst per fer-ho possible. Mal. És a dir, en el moment de la... recordeu una mica que nosaltres tenim un procés que és verificació, a l'inici del procés són els planos dels estudis, mal. Què és el que volem fer, i llavors al cap de 4 anys els màsters, 5 anys els graus, fem el que fan les agències del món, que és l'acreditació, veure si s'ha fet el que es va dir que es feia i si aquells estudiants, estudiantes de dret, han après dret. Bàsicament és el que mirem. I aquí ens afegeix la llei. Al moment que sol·liciteu l'acreditació, heu d'acompanyar un informe que detalli com s'incorpora la perspectiva de gènere al pla d'estudis. Jo, la primera vegada que vaig veure això, doncs, em va espantar una mica, perquè el procés no és exactament aquest. És a dir, quan la universitat sol·licita, ja abans ja hem fet la visita, ja hem fet tot l'anàlisi, ja hem fet l'últim informe, altrament seria impossible, perquè això va contra una llei estatal que et deixa uns períodes que no tens temps de fer-ho. El procés és, es fa un últim informe, s'explica què s'ha fet, fem la visita, i llavors, si tot ha anat bé, la universitat sol·licita formalment, val? I demanem. Quan ha anat malament ja no ho sol·liciten. Val? Ja, o sigui, per tant, en aquest moment no es podria fer. Però, a més, hi ha un altre, crec que un altre problema, que és el moment de l'acreditació. Entenem que la verificació també hauria de ser-hi. Al moment inicial, moltes coses poden ser de pla d'estudis, ho explicava la Tània, moltes coses poden ser competències transversals que han d'estar definides de principi. Per això sempre li dic al company Moreso, que està després d'aquesta paret, el meu president d'agència, que li dic: si les lleis les féssim enginyers i enginyeres en lloc dels advocats, potser advocats i advocades, potser serien més clares. Però en tot cas, ens agafem a les... No? Ens agafem a l'esperit de la llei, que entenc que és el rellevant, i interpretem la llei, que això sí que els catalans ens hem d'interpretar la llei, diguéssim. Ens agafem a l'esperit i el que entenem que vol dir és que la perspectiva de gènere s'ha d'incloure a tots els títols de graus, màsters i doctorats, i que per tant nosaltres tenim l'obligació, i de fet jo diria ètica, però també legal i mandatòria, d'avaluar si es fa o no es fa. Val? I passem al següent nivell, que és la relació amb el UBSMA, que és el marc de verificació, seguiment, modificació i acreditació de l'agència. El que hem intentat d'alguna forma és quadrar, diguéssim, la llei, diguéssim, la nostra obligació, l'esperit de la llei, amb el que fa l'agència, que és una mica l'objectiu. Per fer-ho, rebem l'encàrrec també per part de la Comissió de Dones i Ciències del CIC, i el que decidim fer és un document de pautes i recomanacions de com ho hem de fer això, val? I una vegada tinguem aquest document de pautes, ho implementem a les nostres guies de verificació, acreditació, seguiment, o allà on te faci falta, que de fet serà la forma de que després, quan avaluem els títols incorporant aquests aspectes. Val? Per tant, explicaré una mica quin és aquest document, com funciona això de pautes i recomanacions, val? I després explicarem com ho intentem incorporar al marc UBSMA. De fet, és un tema, perdoneu, és un tema que ens interessa molt integrar. Justament ahir estava en una comissió pels ODS i tal, els 17 objectius del mil·lenni. Un d'aquests, el que atrevia la Tània aquí, el 5, no? és el de gènere, val? Però segurament tots, és a dir, el que no podem anar fent és incorporar-los de tots un per un, de totes les competències, perquè al final no ens aclarirem. El que és clau és que tot ha d'estar integrat en un únic sistema, entenc per mi, i a més, el més important segurament, com allò que feien els manaments, com es diu, dels 10 es resumeixen en 2, val? Jo crec que el més important segurament és el 4, que és el de formació. Si tu formes bé, tots els altres 16, almenys amb la interpretació que feia, tots els altres 16 haurien de sortir sols. Val? I per tant, anem a centrar-nos en aquest i anem a centrar-nos només en una única manera de fer-ho. Per fer-ho, van crear una comissió de treball que estava coordinada per la Tània i per la Gloria González, que potser alguns coneixeu, que era ex-vicerectora de l'Autònoma,
M'interessava molt les dues perspectives, una més focalitzada en el gènere i altra més focalitzada en dir com es programen les titulacions i com s'implementen, i així és mostrar-ho. I ho intentaré explicar, malgrat em sap greu, però, perdó, la secretària l'Eva, m'he saltat, en sabem molt més vosaltres que jo, moltíssim més, per tant, disculpeu-me si faig algun error. El que diu el document, bàsicament, és un marc conceptual que ara l'he resumit molt senzill perquè sabia que la Tània ho explicaria abans, i llavors uns elements de diagnòstic i uns indicadors d'avaluació, que són uns indicadors, elements de diagnòstic i d'avaluació globals, un marc del què podem fer i que després, per les societats, agafin el que puguin fer en cada un dels àmbits, que serà segurament diferent, perquè cada àmbit té les seves històries, i que nosaltres incorporarem a les guies amb la mesura que puguem i de forma que es converteixi en quelcom, diguéssim, progressiu i que puguem anar implantant. Que no sigui, sempre dic, un checklist, una pregunta, dir, fas això? Perquè la gent fa això, quan poses una pregunta la gent sempre contesta, sempre ningú deixa res en blanc. Diu, doncs sí, i al final acabaríem amb una ineficient implementació del sistema. Preferim una cosa d'anar fent de mica en mica i d'anar implantant i sòlida, diguéssim. Aquest marc conceptual diu que és una docència en perspectiva de gènere, ho ha explicat la Tània, que ara ho resumiré molt ràpid, quins beneficis comporta, com s'integra, i després surten els elements de diagnòstic i indicadors d'avaluació, que és un global, que és el que explicarà una mica l'Eva. Que és una docència... Fa una mica de vergonya explicar-ho davant de l'explicació que ens ha fet Brian abans, però va, ja que ho sabem, no? Que no és una docència sobre les dones, és una docència que considera el sexe i el gènere com a variables analítiques explicatives, i que sobretot implica prestar atenció a les similituds i diferències dels experiències, interessos, expectatives, actituds i comportaments de les dones i els homes. Per tant, no és una cosa de sexe i gènere, sinó que és veure quines són les similituds, diferències, entre el que passa en els títols, els àmbits, diguéssim, en cada un dels gèneres. Com s'integra? Bàsicament es pot integrar a partir d'assignatures especialitzades o de matèria transversal, identificant assignatures en què el sexe o el gènere siguin irrellevants. Una de les tasques més importants que va fer la comissió va ser pensar una proposta que és una competència transversal vàlida per totes les titulacions, que és aquesta, desenvolupar la capacitat d'avaluar les desigualtats per raó de sexe i gènere per dissenyar solucions. L'objectiu, i m'acosta que els va costar molt arribar a aquesta frase, és que fos aplicable sempre. De fet, hi ha algunes universitats catalanes que tenen aplicada la competència transversal a tots els títols. Aquí, en alguns àmbits, és evident, com deia abans, el de la salut, per qüestions reproductives, homes i dones, és diferent. També hi ha malalties que només afecta daltonisme, que només afecta homes. És evident, però per altres àmbits també s'hauria de poder aplicar. Per exemple, en el cas de les enginyeries, el dissenyar solucions és molt clar. Hi ha qüestions a vegades de força, depèn del que sigui, de volum, que fa que les solucions tècniques puguin ser diferents pels homes que han d'aplicar o per les dones. Després, explota això amb uns exemples, justament àmbit per àmbit, per intentar veure exemples, justament quan a vegades pensem, vols dir que hi ha diferències? Després ho mires i, ostres, sí, quan llegeixes l'exemple, jo, si més no, si no veig l'exemple, ho veus bastant més clar. I com s'integra? En cada àrea i cada disciplina es determinaran aspectes sobre els quals es pot aplicar la perspectiva de gènere amb més intensitat i de manera més específica incorporant els pares d'estudis. Per això, al final del document hi ha les diferents àrees de coneixement, agafem les cinc àrees, de fet sis, perquè socials ho separem una mica, hi ha uns annexos on s'explica possibilitats de resultats d'aprenentatge i com podem implementar aquestes particularitats. Això enllaça molt amb el document que després de la xarxa Vives, que acaba intenta quadrar encara més. Aquests annexos són els sis que hi ha, per art, ciències i humanitats, educació, ciències de la salut, enginyeria i arquitectura, i després ve el que en diem els elements de diagnòstic i indicadors d'avaluació. Per tant, abans de passar la paraula a l'Eva, ja m'entenguem, potser m'explicarem molt ràpid, però tenim un marc conceptual que diu que és la perspectiva de gènere, uns annexos que ens diuen per cada un dels àmbits que hem d'entendre
com a perspectiva de gènere, i llavors tenim uns elements de diagnòstic i d'avaluació que són indicadors, números, coses que podem valorar per veure mal com implementar la perspectiva de gènere. I que aquests són els que recollirem bé les nostres guies o bé s'haurien d'incorporar a les memòries de verificació, d'acreditació, etc. No tots, sinó escollir els que són més adequats per cada un dels casos. Si no, seríem, que hi ha un caos, si ens inscrissim tots. Si et sembla, Eva, l'Eva us comentarà els elements de diagnòstic i els indicadors d'avaluació. Vols això? Bé, hola, bon dia. Jo us explicaré del marc de gènere d'aquest document, us explicaré una mica l'estructura del document, perquè, com ha dit el Martí, vaig estar com a secretària en l'elaboració d'aquest document i aleshores bueno, us aniré explicant les diferents parts més enllà del que és el marc conceptual. Aleshores, començarem pels elements de diagnòstic. Vale. Bueno, aquests elements, el que hem intentat en aquest document és pues això, no? Diagnosticar, veure quins són aquells elements que contribueixen o que poden arribar, o sigui, poden ajudar a la contribució efectiva de la perspectiva de gènere. Aleshores, com ho diu, bueno, és un diagnòstic, no? El que aleshores hem de fer és una anàlisi, d'acord? D'una banda, perquè ajudi a detectar el suport i la promoció que tant a nivell institucional, com veieu, ho hem dividit en tres parts, que és la institució, el centre, entenent-la com a facultat, escola o departament, i després el professorat. Doncs això, quin és el suport i la promoció que la institució, la universitat i el centre tenen en la incorporació d'aquesta perspectiva, i de l'altra, quin és l'interès i quina és la capacitació del professorat d'aquest centre per implementar aquesta perspectiva en la seva assignatura, en la seva docència, que és de fet per què és aquest marc, no? O sigui, quin és en el contingut de la seva matèria, en quina metodologia està utilitzant a l'aula, quins sistemes d'avaluació està utilitzant. De fet, veureu que molta dels conceptes i de la terminologia que utilitzaré és una mica, segueix el fil del que l'estudiant, la Margalida, em sembla que es diu, i la Tània han anat, vull dir, és un fil conductor. Vull dir, de fet, és que és tot una mica el mateix, no? És veure com aquesta, la institució, la universitat, o bé el centre, quin suport dona perquè el professorat que ha d'impartir docència tingui les eines per introduir aquesta perspectiva. D'acord? I aleshores, finalment, s'han identificat per cada un dels elements en quina part és més central els objectius que ha d'aplicar. Per exemple, la institució, doncs, ho hem centrat, el document ho centra en la planificació i l'organització i en la política de recursos humans. El centre en la seva planificació, en la planificació pròpia i les estratègies del centre, tant en els seus departaments i en les titulacions que s'imparteix, i com es dissenyen i quins són els continguts dels plans d'estudi de les titulacions. D'acord? I el professorat, doncs, com he dit, és el desenvolupament professional, o sigui, quines eines té o quina formació necessita per poder incorporar aquesta perspectiva de gènere. D'acord? I, naturalment, doncs, aquests elements de diagnòstic, doncs, han de servir per identificar aquells aspectes que s'han de millorar o reforçar. A partir, o sigui, quan s'ha fet aquesta anàlisi, quan s'ha fet aquest diagnòstic, doncs, hem identificat quines llagunes o quines dificultats o desviacions hi ha en les nostres assignatures o en les nostres titulacions i què hem de fer per solucionar-ho, per millorar-ho. Aviam, aquí és un exemple, bueno, us he marcat alguns exemples de com aquests elements de diagnòstic estan dividits en, per exemple, en aquest cas és la institució. Necessitem un compromís institucional, d'acord? Necessitem que la institució, la universitat, ens ajudi a promoure aquesta incorporació de la perspectiva de gènere en la docència, també en la recerca, naturalment, perquè és el que ha dit també la Tània abans, no? El professorat sou PDI, sou docents i sou investigadors. Aleshores, però necessiteu un suport per part de la institució perquè us ajudi
a desenvolupar-vos. I després, per exemple, la política de recursos humans. A tot aquest professorat que no coneix, que no perquè sigui una no voluntat, sinó simplement perquè és el que he dit, són gent que ja ha sortit, quan ningú en parlava o quan ningú la tenia en compte, doncs què fa la institució, què fa per oferir, quina formació s'ofereix? Que la Tània ja ha dit que hi ha unes quantes que des de la Unitat d'Igualtat ja estan impulsant, no? Doncs és un dels exemples, d'acord? Després, pel que fa al centre, el centre, bàsicament, hem comentat que era la planificació i el disseny de continguts de les seves titulacions, de les titulacions que imparteix. Doncs, aleshores, aquestes titulacions, nosaltres, des del marc, ja s'ha comentat que el que us proposàvem és una competència transversal. Pot ser que hi hagi alguna titulació que ja d'abans que sortís aquest marc, doncs que ja tingui incorporades algunes competències, però bàsicament el que també heu de tenir en compte que és si són competències específiques, pot ser que si s'imparteixen, per exemple, amb assignatures optatives, com ha dit la Margalida, no és una competència que assoleixin tot l'estudiantat d'aquella titulació, per la qual cosa nosaltres, és per això que nosaltres el que us proposem és que sigui transversal, per la qual cosa és que l'assolirà tothom. No? O d'aquestes competències que teniu definides o que s'ha definit, quins són els resultats d'aprenentatge que s'hi assignaran, o sigui, quins són els resultats que finalment es materialitzen amb aquesta competència. D'acord? I pel que fa, bueno, ja m'he anat avançant una miqueta, pel que fa al professorat, doncs això, quines eines té per ampliar aquests coneixements, quins cursos de formació, quins projectes d'innovació docent, o sigui, tot això naturalment ha de venir avalat pel suport institucional de centre i d'universitat com a conjunt, que ja us he començat abans. D'acord, aleshores passo a la part dels indicadors d'avaluació, pròpiament, que són aquells que com a ACU us proposem, bueno, com a ACU no, perdoneu, com en el marc general, i són aquells que han d'evidenciar com vosaltres, com les titulacions, estan incorporant aquesta perspectiva, d'acord? S'han dividit entre indicadors generals, indicadors específics i de satisfacció de l'alumnat, i ara passaré, o sigui, les properes diapositives el que fan és veure com estan relacionats amb aquells estàndards d'avaluació que s'incorporen. Aquí, bàsicament, el que hem fet és incorporar, o sigui, en els processos, en la vida de, com sabeu, no? La vida d'una titulació passa per diversos, com ha explicat el Martí, diversos processos d'avaluació. Nosaltres, de moment, en aquest marc, el que ens hem centrat és en la verificació, o sigui, el disseny previ a l'implantació dels títols i en l'acreditació, que és allò que us ha comentat de la visita, no? De l'últim informe que feu, i aleshores el que us ensenyaré alguns exemples de com nosaltres intentem doncs, veure, no? Visualitzar tots aquests indicadors en quines dimensions poden estar implicats. D'acord, els generals són, doncs ja ho veieu, existència en la diagnosi, no? Existència de desequilibris estadístics de gènere, en la formació del professorat, en l'elaboració de materials, en la informació pública, o sigui, com la informació que es dona, bueno, que està pública i l'alumnat veu o la web on s'informa i ha de decidir, ha de destriar en quina titulació, ja sigui bé un grau o un màster, en quina titulació es vol matricular i en quina universitat, doncs seria important o és important doncs, que pugui veure si realment allà és la primera imatge de la universitat per molts estudiants que no us coneixen, no? Doncs a veure si realment en tots aquests elements s'ha incorporat aquesta perspectiva, d'acord? Després tenim els indicadors específics que fan relació al pla d'estudis i, com us he dit, els indicadors de satisfacció de l'alumnat, que també és una part molt important que veiem o sempre veiem en l'acreditació. Vull dir, la part de la satisfacció de l'alumnat i del professorat és una de les imatges, és un dels valors que ens dona saber si allò està funcionant bé o no està funcionant bé. D'acord? Aleshores, per exemple, si agafem els indicadors generals, l'existència de desequilibris estereotips de gènere,
Per exemple, el percentatge de dones i homes docents en cada una de les titulacions. El percentatge de dones i homes entre l'alumnat de titulació. I això seria un indicador que ens ajudaria dins tant en l'estàndard de verificació com els d'acreditació, dins de la dimensió, per exemple, del personal acadèmic o de quins són els recursos materials i serveis que té la universitat. D'acord? I quina és l'adequació a això en el que fa la verificació i en l'acreditació. S'assemblen molt, vull dir, de fet, si alguns esteu, bueno, heu hagut de preparar algun dels autoinformes o alguna de les memòries, vull dir, els estàndards, les dimensions que s'avaluen són pràcticament les mateixes. D'acord? Una és una previsió i l'altra ja és saber exactament com estem funcionant. D'acord? Després, com a indicadors d'específics en el pla d'estudis, per exemple, el que dèiem abans, no? Quin número de matèries o d'assignatures incorporen la perspectiva de gènere i quina tipologia d'assignatures són optatives, són obligatòries, és un minor, o bueno, com ho està, com ha planificat els coordinadors o coordinadores de la titulació, com han planificat aquesta titulació i com pensen fer-ho, com pensen tractar aquesta o com pensen implementar aquesta perspectiva. I ja veieu que tant en verificació com en acreditació doncs és el mateix, no? És la planificació de la titulació i després la qualitat dels programes formatius, quins resultats s'obtenen d'aquests programes formatius. I pel que fa a la satisfacció de l'alumnat, doncs és això, no? La titulació té evidències, doncs es pregunta. I això es pot veure tant en els resultats de les enquestes que es pugui fer de satisfacció com si el sistema de garantia interna de qualitat inclou aquestes consultes o inclou aquesta pregunta i si té algun procediment, com, bueno, com s'ha dissenyat aquest sistema dintre del centre o, bueno, bàsicament, els sistemes de garantia són a nivell de centre o a nivell d'universitat, no de titulació, però bueno, si ja s'ho plantegen, si ja s'ho han plantejat, de veure com s'ha de fer. Després. D'acord. I ara el document, la part final del document, són uns annexos que, com us hem comentat, doncs són les cinc àrees de coneixement. El més un és perquè la llei d'igualtat, en l'article 28, el que fa és, o sigui, diu en tots els àmbits, però a més fa una esmena o esmenta específicament totes aquelles titulacions d'educació, d'acord? Aquelles titulacions destinades a formació de mestres, professors i educadors, amb la qual cosa... Perdoneu, m'està quedant la boca seca. D'acord? Aleshores teniu sis annexos, 5 pels 5 àmbits, més l'específic d'educació, perquè així ho marca la llei. D'acord? Tots aquests annexos són el que transmetem, són les particularitats de cada àrea i disciplina, d'acord? Que són les que determinen quins aspectes sobre els quals es pot aplicar aquesta perspectiva, que ja ho hem anat comentant, tant la Tània com el Martí ja ho han anat comentant. D'acord? I com la introducció als plans d'estudis, aquestes competències, resultats d'aprenentatge, van associats també a cada un dels camps d'estudis. I els annexos, doncs, el que intentem, o s'ha intentat, és facilitar aquesta implementació pràctica de la perspectiva de gènere i mostrar això, doncs, les particularitats de cada àrea. D'acord? No va, així. Vale. Cada un d'aquests annexos té una introducció general que normalment inclou un quadre que especifica la importància del gènere en cada àrea corresponent. Després trobareu uns biaixos de gènere que s'han especificat també per subàrees dintre de la mateixa de l'àrea gran i una taula de possibles resultats d'aprenentatge. Heu de tenir en compte que aquest document són propostes. Vull dir, el que hem volgut fer, és, sobretot amb els exemples de biaixos de gènere, és perquè us n'adoneu del que deia, no, el Martí, que potser en socials o en humanitats o en un moment de salut és potser més fàcil de veure o de copsar, en canvi en una enginyeria nuclear o en una matemàtica o en alguna altra, doncs, no és, doncs sí, es pot veure o es pot intentar aplicar en cada una de les àrees de coneixement. Això són exemples.
també s'estructuren igual. Hi ha uns exemples de resultats d'aprenentatge que són comuns a totes les àrees de coneixement i després hi ha els específics. Doncs comuns, sap desenvolupar una investigació en perspectiva de gènere, això és transversal a totes les àrees, vull dir, tots i totes els professorat teniu, o totes les titulacions tenen assignatures de metodologia amb la qual cosa, doncs aquí teniu. Coneix i utilitza les aportacions de les dones i dels estudis de gènere a la seva disciplina, doncs el mateix el que dèiem, no? S'ha de visibilitzar. Com pot ser que, com deia la Margalida, no? Que en algunes assignatures de filosofia o d'humanitats, que és el que està fent ella, no hi hagi dones a la bibliografia o no s'estudiïn les seves aportacions. Doncs això és transversal a totes les àrees de coneixement. I la qüestió de l'ús de llenguatge inclusiu i no sexista, també transversal. Aquí us he posat l'exemple, per exemple, exemples específics, hem tret una que és la de comunicació i documentació. Reconeix el paper dels mitjans, les produccions audiovisuals i la publicitat, la construcció de relacions de gènere, o sap realitzar produccions audiovisuals i publicitàries. Sobretot són exemples, són propostes que us fem. Aleshores, cadascú de vosaltres, quan feu el vostre diagnòstic, el que heu de fer és recollir-les, aquestes mateixes, aquests resultats d'aprenentatge, si us van bé, i si no, doncs simplement és una eina. Aquest document el que es tracta és, o el que intenta ser, és una eina que us ajudi. Després us suposo que l'Ignasi us parlarà de les que ja han fet, però això és més a nivell de centre i més a nivell de diagnòstic. D'acord? Això ja esteu. I ja està, no? La darrera, amb això acabo, disculpeu, ja veieu que el document és un conjunt d'exemples per un costat per implementar l'estudi i per altre els indicadors que hem d'agafar l'agència per començar a avaluar tant en verificació com en acreditació aquests estudis. Val? Llavors, el nostre, tenim feina també, hem de canviar una mica les guies de verificació i acreditació. La nostra idea segurament és que aquest juliol podem aprovar unes noves guies de verificació i acreditació i estem treballant, vol dir unes noves guies vol dir la mateixa guia amb alguns retocs petits en alguns llocs concrets. Val? No vol dir canviar res, els estàndards que he vist la vicerectora ja que s'ha espantat. No, són els seus mateixos criteris, o passa que algunes rúbriques, per exemple, diran quan vaig mirar la informació pública assegurar que hi hagi la perspectiva, s'ha de mirar en detall, que no sigui, sempre es diu els tècnics, sigui molt i molt intrusiu, perquè després ens farem un lío, han de ser els punts adequats i els que volem buscar. I sí que vam aprovar els vicerectors és que a partir del gener 2020 les noves de memòries de verificació ja totes ho incloguessin i l'acreditació a partir de les visites del 2021. Per tant, que són títols que ja s'estan fent. Sempre anem, crec, amb la idea aquesta d'anar fent, però anar consolidant. Prefereixo molt més això, potser és un principi meu, que fer una cosa molt d'això i després s'abandoni tot. M'estimo més posar-ho a la guia, anar lent, assegurar-ho i mica en mica anar-ho donant per vist i anar assegurant. Gràcies. Molt bé, gràcies, Ignasi. Endavant, poso la... Bé, en primer lloc, gràcies per tenir l'oportunitat d'explicar el que fem les universitats de la xarxa Vives, també la Pompeu Fabra, com deia en Pere, en l'impuls de la perspectiva de gènere a les universitats. I a partir de les universitats aquest impuls com es reprodueix també en les nostres comunitats universitàries i les societats que les acullen. De fet, aquest impuls es deu principalment al grup de treball d'igualtat de gènere que es va crear tard, si veiem la línia temporal que ha explicat la Tània, tard, molt tard, el desembre de 2013, per acord de la Comissió Permanent de la xarxa. El grup de treball està format per les representants de les unitats d'igualtat de les universitats. Bàsicament es tracta d'un espai per aprendre, com deia al principi, per aprendre conjuntament les unes de les altres, les universitats, per fer diagnòstics i sobretot també per promoure iniciatives conjuntes per promoure la igualtat efectiva. Aquesta ha estat la dinàmica de treball d'aquests anys. Una dinàmica de treball que ha esdevingut en aquests moments una àrea estratègica de la pròpia xarxa Vives d'Universitats.
ho era, a vegades es prenen decisions en l'àmbit de la política universitària perquè es vol que es pretén que sigui així, però no sempre s'assoleix. Jo crec que en aquest cas s'ha assolit, perquè hem avançat, o tinc la sensació, subjectiva sempre, si voleu, de que hem avançat prou. I no només això, hi falta molt, però hem avançat molt, especialment els últims 4 o 5 anys, i em sembla que aquesta taula ho està mostrant, no sé si demostrant, però ho està mostrant. Però hi ha un altre aspecte que vull destacar d'aquest grup de treball, que crec que és un exemple de com s'han de fer les coses en qualsevol institució, especialment si és pública. És un bon exemple de coordinació institucional, on no s'han duplicat energies, on no s'han duplicat esforços i en tot cas s'han optimitzat els recursos, sempre els migrats o pocs o molts recursos que hi ha hagut sobre la taula. I això jo crec que és un aspecte que s'ha de destacar i ens hem citat mútuament perquè és un resultat d'aquesta coordinació que no és aliena a les persones que amb el vostre esforç esteu treballant en els diferents fronts o en les diferents bandes amb diferents barrets. I això ja ho veureu al final que té, jo crec que té uns efectes molt, molt positius al final de l'exposició. Bé, el grup de treball té uns objectius evidents, que és avançar en l'agenda de les polítiques d'igualtat. De fet, tant el pla de treball de 2014-2015, que el vam centrar, era el primer en els protocols contra l'assetjament sexual i per raó de sexe, com en el pla de treball 16-17, que es va centrar en la perspectiva de gènere en la docència i recerca, o l'actual pla de treball, el que tenim en aquest moment, 2018-2019, que està centrat en l'anàlisi, en l'estudi sobre el biaix de gènere en el reclutament, la retenció i la promoció a les universitats, crec que hem anat aportant dades per fer polítiques conjuntes. De fet, m'atreveixo a afirmar que quan treballem així, quan treballem coordinadament, aconseguim multiplicar els impactes i, en el sentit positiu de la paraula, el grup de treball, dintre del context de la xarxa Vives, és un lobby perfectament alineat, ho dic en sentit positiu. Algun dels resultats que surten d'aquest treball coordinat són, com us comentava, no es veu massa bé, però bé, el protocol de referència contra l'assenyament sexual i per raó de sexe. Aquest va ser un treball col·laboratiu que es va fer en un moment en què s'estaven redactant els primers protocols. Aquest protocol ha servit en alguns casos com a referència, o en molts casos com a referència per elaborar els propis protocols a les diferents universitats. Un altre resultat ha estat clau, crec jo, que ha estat l'informe sobre la perspectiva de gènere en docència i recerca a les universitats de la xarxa, publicat el 2017, en què s'aporten, com dic, les dades per afrontar aquest repte que suposa la incorporació efectiva de la perspectiva de gènere a la docència i la recerca. Crec que en part també el marc general que heu presentat des d'ACU respon a aquest primer anàlisi que es va fer el 2017. Una línia secundària d'aquest treball ha estat la publicació també darrerament dels criteris multilingües per a la redacció de textos igualitaris, que en aquest cas s'ha fet des de la Comissió de Llengua de la xarxa Vives, però també en coordinació amb el grup de treball d'igualtat de gènere. Aquests criteris, com a publicació, penseu que ha estat un dels recursos més descarregats de la pàgina web de la xarxa Vives. Per tant, crec que, almenys en aquest sentit, com indica, és útil. I, clar, i especialment, i ho deixava per l'últim, les guies per a la docència universitària en perspectiva de gènere. Per què unes guies? Ja ho ha comentat la Maria, ha comentat la Tània en la intervenció. Partim de l'anàlisi de la fotografia que vam fer el 2017 en aquell informe que us comentava, en què podem veure quina era la presència de les assignatures que incorporaven, o assignatures especialitzades en gènere que s'incorporaven als graus i als màsters. Realment, a 2017, només un 17% de mitjana, és mitjana, sobretot a les universitats de la xarxa, dels graus incorporaven assignatures especialitzades. I com ha dit la Maria, el 61% eren optatives.
els màsters només un 7% de la mitjana. Crec que aquesta situació s'ha anat ajustant aquests darrers dos anys, però el punt de partida era aquest. Partint d'això, és quan el grup de treball d'igualtat de gènere decideix impulsar l'elaboració d'un recurs, el que hem anomenat les guies per a una docència universitària amb perspectiva de gènere. Aquest mes de gener, tot just es van publicar les primeres 11 guies que han estat coordinades per la Teresa Cabruja, de la Universitat de Girona, la Maria José Rodríguez, de la Universitat d'Alacant, i la Tània Verge, de la Universitat Pompeu Fabra. L'objectiu és obvi, oferir recursos que permetin al professorat universitari aprendre a incloure la perspectiva de gènere en els continguts i les metodologies i a prestar atenció a les dinàmiques de gènere que tenen lloc en l'entorn d'aprenentatge. Alguns dels resultats que es detecten en l'elaboració de les guies és que ens permet identificar de manera clara com es pot fer per transversalitzar el gènere en els diferents elements pedagògics i insisteixo en la idea de que en l'àmbit de creació de recursos la col·laboració entre universitats no només presenta un elevat potencial, sinó que és imprescindible. És el que converteix aquesta sectorial en una línia de treball transversal molt, molt, molt potent en aquests moments en el context de la xarxa Vives. Bé, les guies s'estructuren en vuit apartats, tots són interessants. L'exemple de bones pràctiques, jo em sembla que és molt útil, els recursos docents, ensenyar a fer recerca sensible al CNE i les eines de consulta per aprofundir. Les disciplines, com us comentava, en la primera fase han estat aquestes 11, començant per història i acabant amb sociologia, economia i ciència política, i les que tenim en aquest moment treballant en la segona fase són 6 noves guies d'arquitectura, comunicació, infermeria, matemàtiques, enginyeria industrial i antropologia que coordinen en aquest cas la Maria José Rodríguez d'Alacant i la Maria Olivella de l'Oberta de Catalunya. En l'elaboració de les guies, a part de les coordinadores, hi participa PDI de les diferents universitats de la xarxa i en algun cas d'altres universitats, d'altres sistemes. Si teniu curiositat, aquí teniu una mica, són dades de fa 20 dies i escaig de descàrregues per disciplina, perquè també he de donar un perfil d'interès sobre aquest recurs, unes 4.500 descàrregues a data d'avui, és poc, és molt, en el conjunt de la xarxa Vives trobo encara és poc, podria ser més. Però bé, probablement s'haurien de sumar dades de les descàrregues directes des de les plataformes de les respectives universitats i altres recursos, evidentment no les tinc sumades, no ho puc saber, però ja ho veieu, hi ha hagut més interès a educació i pedagogia i història i menys història de l'art, sempre en termes absoluts, és una mitjana absoluta sobre el total d'universitats de la xarxa. I si teniu curiositat per saber quin és el perfil, com és lògic, en primer lloc el PDI, en aquest 55%, tot i que hi ha un 22% d'estudiants que s'ho descarreguen. Destacar que en els altres, aquest 15%, la majoria són professors, però en aquest cas de secundària i batxillerat. Bé, altres impactes que també ens semblen interessants de subratllar és el fet que les guies s'han incorporat ja com a recurs de bones pràctiques al repositori de l'Institut Europeu per la Igualtat de Gènere, i el fet de que ja s'ha acordat amb el sistema gallec la traducció de la primera fase de les guies al gallec i en principi la CRUE, Universitats Espanyoles, té interès en traduir-ne algunes al castellà. Sempre es vol fer alguna proposta. La primera jo crec que s'ha complert. Per què fèiem aquestes guies? Doncs perquè hi hagi una interacció amb el marc general que acaba de presentar en Martí i l'Eva. De fet, tenim previst, com una derivada, un fil secundari d'aquesta qüestió, a novembre, aquesta tardor, fer una sessió de treball conjunta entre les unitats de qualitat i els tècnics, els directors responsables de les unitats de qualitat de la xarxa Vives per analitzar tant el marc general, per presentar-lo, a partir dels resultats que ens donen diferents informes que tenim sobre les mans, el de viatge, evidentment, el que teníem de 2017, i també la part
que es pot extreure de conclusions que em semblen especialment rellevants també del capítol de perspectiva de gènere del darrer, del segon informe de la Via Universitària, que també ha circulat aquests darrers dies. Tot això ho treballarem i em sembla també molt interessant treballar-ho transversalment entre dues unitats de les universitats de la xarxa. Les altres propostes són inherents al que s'està explicant a la taula, és la revisió de les assignatures i sobretot la revisió dels mètodes docents i d'avaluació. I ja està, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem a la Montse Búscul, la diapositiva, presentació. A la primera. Bé, doncs, bon dia, moltes gràcies a tot l'equip de govern de la Pompeu Fabra per convidar-me a participar en aquesta taula i a totes les persones de professorat, de PAS i estudiantat que heu volgut venir a escoltar-nos avui i que us expliquem una mica què és el que estem fent des de cadascun dels àmbits, des de l'àmbit de l'avaluació, des de l'àmbit de la xarxa de les universitats, i en aquest cas, a mi, com deia el Pere, em toca la presentació no tant com a Direcció General d'Universitats, sinó com a membre de la Comissió Dones i Ciència, de la qual efectivament en formo part des del moment de la seva creació, que quan he sentit fa una mica com d'angúnia, perquè vol dir que han passat molts anys, han passat 14 anys, i abans d'entrar jo comentava amb el Pere que realment hi ha hagut, com a tot, quan es posa en marxa un procés, un abans i un després. La meva percepció, que sóc de naturalesa inquieta i activa, és que la primera part de les feines de la Comissió Dona i Ciència en aquell moment eren més de reflexió, més relaxades, però sense poder avançar tant en qüestions concretes, i la segona etapa que estem vivint és molt més de concrecions, de fets reals que es poden mesurar, i que jo crec que la meva intervenció en darrer lloc facilita que alguna de les coses que tenia previstes segurament podré passar ja molt de puntetes, perquè les han comentades tant el director de l'ACU com l'Ignasi Casa de Sus o com l'Eva. Per situar el tema, fa una mica també de com d'angúnia parlar de segons què, perquè estic a l'àmbit universitari i totes i tots coneixeu com estem organitzats. Però en qualsevol cas, per si algú encara té algun dubte sobre com s'emmarca tota la feina que fem del sistema universitari de Catalunya, tant de les universitats públiques com privades, com la no presencial, hi ha un Consell Interuniversitari de Catalunya que treballa en diferents comissions que tracten doncs àmbits de coneixement o temàtiques diverses. En aquest marc, i com ha citat al començament la Tània, partim, crec, de dues realitats diferents. D'una banda, evidentment, el marc normatiu general de la Llei d'Universitats de Catalunya, que ja possibilitava algunes d'aquestes actuacions, però que realment, siguem clars, no incidia a fons en aquesta qüestió. Per tant, hi ha una primera estructura que es munta més o menys en un marc de referència, i la següent, que s'ha citat abastament en aquesta taula, que és quan ja realment s'aprova el 2015 pel Parlament de Catalunya la Llei d'Igualtat de Dones i Homes. Aleshores, en aquest marc partim d'una banda d'aquest cinquè pla que ja s'ha esmentat d'acció i desenvolupament de les polítiques de dones a Catalunya, que és un pla interdepartamental del govern de Catalunya, tenint en compte que pràcticament de forma simultània entre el 2005 i el 2008, que també s'ha esmentat, es posa en marxa el pla de recerca i innovació que preveia que es creés una comissió de seguiment per la igualtat de gènere. Aleshores, dins del marc del SIC es va considerar que aquest òrgan de coordinació seria el Consell Interuniversitari el més adequat per vetllar per aconseguir aquestes finalitats que preveia tant el pla interdepartamental com el pla de recerca. D'aquesta manera, el 13 de maig de 2015, com podeu veure, la Junta del SIC proposa que es creï la Comissió Dona i Ciència per desenvolupar polítiques de dones en l'àmbit de l'educació superior i de la recerca. Tenim la resolució per la qual es va crear, que va ser publicada al Diari Oficial. Posteriorment arriba a dir que aquesta regulació, que sí que realment ens permet ja un canvi substancial de com actuar en aquest àmbit, perquè és una regulació específica, que és la llei esmentada tantes vegades en aquesta taula d'igualtat efectiva de dones i homes, que assenyala que el dret fonamental de la igualtat de dones i homes constitueix un valor cabdal per a la democràcia i és una necessitat essencial en la societat actual.
Jo sempre dic, suposo que compartireu la majoria amb mi, perquè realment hem avançat molt, però jo sóc crítica en aquest aspecte i crec que fins que les fotografies que mostren els grans fòrums internacionals, especialment quan es tracta de qüestions econòmiques, continuïn sent la majoria d'homes i, efecte anecdòtic, una o dues senyores, realment estem molt lluny d'aconseguir el que volem. Perquè al final, malauradament, el que mou el món és l'economia i a partir d'aquí va tota la resta. Això és una petita digressió que em permeto, però que és que no puc deixar-la de dir perquè és el que sento cada vegada que veig aquelles fotografies de família en les quals doncs, acabem sent l'element anecdòtic, perquè ni tan sols paritari en aquest cas, som l'anecdòtic. L'any 2018, en el si d'aquestes actuacions que us dic que desenvolupem com a punt de reflexió, de debat, de comissions molt intenses d'aquesta Comissió de la Ciència, va semblar que convenia de canviar tres aspectes. Algunes de les funcions que s'havien atribuït en aquesta comissió quan es va crear el 2005, d'altra banda, la representació que requeria que no solament quedés limitat a l'àmbit universitari, sinó que hi hagués una presència molt més activa dels centres de recerca i, com a conseqüència de tot plegat, també va semblar que en el moment en què ens trobàvem també era oportú de canviar el nom d'aquesta comissió, que d'altra banda lligava amb el que era la realitat de les institucions del govern, perquè sempre l'Institut Català de les Dones havia estat Institut Català de les Dones i no de la Dona. Per tant, el 2018 es modifica i a partir d'ara la denominació és de Comissió de Dones i Ciència, canvien algunes de les funcions i s'amplia la integració o la representació de les persones que en formen part. Com podeu veure, hi ha les 12 universitats catalanes, hi ha el secretari o secretària general del Consell Interuniversitari, la persona de la DGU, que la teniu aquí al davant, una persona de la DGR, una de la institució dels centres CERCA, una persona d'ACU Catalunya, que ens ha vingut perfecta per tota aquesta feina que estem fent, una persona també de GAUR, per la qüestió de les convocatòries i vetllar perquè en les comissions de selecció i en les comissions d'experts es velli per aquesta paritat necessària de gènere, i després una persona de referència també en temes d'igualtat de la Secretaria d'Universitats i Recerca i, per descomptat, la persona que exerceix la direcció executiva de l'Institut Català de les Dones. Podríem explicar moltes coses, però com que també se n'han dit moltes, intentaré ser ràpida en la presentació, però sí que volia d'alguna forma organitzar quines són les línies d'actuació, els eixos d'actuació més rellevants de la nostra Comissió Dones i Ciència. I m'he permès d'agrupar en tres grans blocs. El primer, que en el seu inici es va fer de forma molt activa i ara és més aviat un seguiment en els processos avaluatius, que és promoure i donar suport a la implementació dels plans d'igualtat de gènere a les universitats i als centres de recerca. Moltes de les universitats estan ja en el segon pla d'igualtat, havent fet l'avaluació prèvia del primer, i no sé si n'hi ha alguna que potser està ja començant a dissenyar el tercer pla d'igualtat. Per tant, amb 14 anys hem avançat força en aquest àmbit, que volia dir la implicació de tota la comunitat universitària en aquesta aplicació de les polítiques d'igualtat de dones. El segon punt, que ha estat una feina llarga, que s'ha fet amb subcomissió per avançar, que era acordar i aplicar un sistema d'indicadors que fos comparable a nivell europeu per valorar la situació de les dones a la universitat i als centres de recerca, que en parlaré més àmpliament després perquè crec que aquest val la pena fer-ne un punt i a part, i promoure la integració de la perspectiva de gènere als currículums universitaris, que no m'extendré perquè són el que han presentat el Martí Casadesús i l'Emma Benito. Pel que fa als plans d'igualtat de gènere, es va treballar pensant en establir estratègies d'actuació conjuntes amb les universitats, donant suport, retroalimentant-se amb les experiències d'uns i dels altres, com ha dit l'Ignasi fa una estona, doncs, difondre casos de bones pràctiques que poguessin aplicar-se a aquests plans d'igualtat, elaborar un decàleg de recomanacions i d'experiències d'èxit per poder compartir, debatre, incorporar a les properes edicions que es van fer i desenvolupant dels plans d'igualtat a les universitats i assessorar les universitats en la creació de les unitats d'igualtat, dels serveis, dels observatoris, que cada universitat té un nom diferent, però sí que m'ha semblat important remarcar aquesta última part en una posició rellevant quant a la seva dependència funcional, perquè torna a ser una mica el mateix. Les persones que portem ja alguns anys a l'administració pública sabem que quan es tracta de temes diferents del que se suposa que és ja el funcionament habitual, és molt rellevant veure quan es crea una unitat d'aquestes característiques, i ho dic jo que vinc de fa uns anys de la política lingüística, era molt rellevant saber
on s'ubicava la persona o les unitats responsables. Com més avall en relació amb el que era l'estructura jeràrquica de la universitat s'ubicava aquesta universitat, més feia palès quina era la importància que la universitat o la institució en qüestió donaven a aquesta unitat. Com més amunt estava, més clara era la implicació de l'organisme. I jo crec que és absolutament aplicable al cas de les unitats i observatoris d'igualtat. Això vol dir també, a més, dotar-los dels recursos necessaris, etc. Passant a l'elaboració i l'aplicació d'indicadors de gènere, és evident que si volem saber, i també s'ha dit ja i no m'hi extendré, com estem en aquests moments, és imprescindible treballar amb una bona diagnosi, i això vol dir treballar amb dades desagregades per a cadascun dels col·lectius, per tant, per a tota la comunitat universitària, i això s'ha de difondre no solament a la comunitat universitària, sinó a tota la societat, perquè si no ens quedem en un compartiment estanc i el que volem és que això sigui una taca d'oli que vagi impregnant tot l'àmbit social. Aquests indicadors tenien com a horitzó claríssim que poguessin ser comparables amb els indicadors europeus, als quals sempre fem referència, que queden reflectits en els She Figures i que teniu, i a més ja coneixeu segur tots la pàgina web en la qual podeu fer les consultes, i aquests indicadors permeten, com tots els indicadors, un cop s'ha avaluat, fer les polítiques necessàries per corregir aquells biaixos o aquells desequilibris entre dones i homes als àmbits universitats i de recerca. Continuant amb aquesta integració amb la perspectiva de gènere, no m'allargaré perquè ja ho he comentat, és a dir, aquesta aprovació de la llei del 2015 ens permet entrar de ple amb un reconeixement i amb, tornem al mateix, si volem que un tema tingui rellevància, ha d'estar des del punt de vista funcional en aquells punts que són els òrgans de poder i, d'altra banda, en aquest cas, ha de tenir una repercussió en el dia a dia de la docència i de la recerca, si baixem al cas concret que ens ocupa. Si no hi ha aquesta repercussió, són grans declaracions d'intencions que queden molt bé com a declaració política i en campanya política, però que no transcendeixen a la realitat quotidiana, que és el que crec que tots nosaltres volem. En aquest marc ja s'ha explicat, queda clar que la col·laboració d'ACO ha estat imprescindible a la Comissió d'Ara i Ciència i també cal remarcar que hem treballat amb les persones responsables del programa de millora per a la formació de mestres, en la qual també hi va participar l'Institut Català de les Dones, per incorporar mesures i mòduls concrets sobre la perspectiva de gènere adreçats a les futures mestres i als futurs mestres de Catalunya. Una mica també el que deia abans la Tània, hi ha una generació ja de persones que estan en l'àmbit professional, que la tasca s'ha de fer des d'altres àmbits, però si realment volem que hi hagi repercussió, vol dir que on s'ha de començar és justament a l'àmbit universitari, perquè només quan des d'aquí les persones surtin amb les eines, primer amb el convenciment i amb les eines necessàries per poder desenvolupar aquestes actuacions, només així realment es començaran, penso jo, a notar canvis reals en el dia a dia de la societat a tots els sectors d'intervenció. He dit que feia un focus en tres blocs concrets, però evidentment no puc deixar de dir que hi ha hagut altres actuacions que jo penso que són especialment rellevants que s'han produït darrerament, aquest any 2019, per la significació que tenen. D'una banda, s'ha creat la menció en Carme Sanahuja Ill, orientada, com veieu, a identificar i premiar l'activitat docent del professorat, així com dels equips docents i grups d'innovació, que hagin desenvolupat una actuació remarcable en la inclusió en la pràctica docent de la perspectiva de gènere dins de les distincions Jaume Vicenç Vives, que ja feia temps que s'atorgaven. Parlant d'anècdotes i parlant d'aquella línia inicial que posava la Tània al començament, les distincions Jaume Vicenç Vives són de l'any 1996, la incorporació d'una menció, en aquest cas dedicada al tema que acabem de comentar i que ens ocupa, és del 2019. No faré la resta dels anys que han passat d'una a l'altra. Però, en fi, ens hem de felicitar perquè, si més no, hem arribat al 2019 i no hem arribat al 2030, per exemple, que seria pitjor. El 8 de gener també remarcable de 2019, el Departament de la Presidència i el departament al qual pertanyo, el d'Empresa i Coneixement, varen signar un conveni de col·laboració amb tots els rectors i les rectores de les universitats catalanes amb l'objectiu d'implantar, que jo crec que és molt important, un procediment excepcional de canvi d'estudis oficials de grau adreçat a dones estudiants que acreditin la condició de víctimes de violència masclista. Aquesta mesura el que permet és que aquestes dones, així com els seus fills i les seves filles, puguin continuar estudis oficials de grau en una universitat diferent d'aquella en la que els van iniciar i on van tenir el problema concret.
Val? La finalitat és que la persona afectada pugui continuar els seus estudis en el termini de temps més curt possible mitjançant el trasllat del seu expedient a qualsevol de les universitats catalanes que hagi triat. Crec també que és un punt important perquè en una de les projeccions que feia també la Tània sobre els aspectes que dia a dia mostren que no estem en una situació d'igualtat i que són especialment flagrants, a mi em fa molt de mal cada vegada que veig, i és una qüestió molt personal, però l'haig de dir també, que els senyors, si se'ls pot dir senyors, de la manada continuen tranquil·lament caminant pel carrer perquè tenen deures familiars i professionals. Per tant, doncs, com a mínim que el sistema català pugui agombolar aquestes persones que tenen aquestes dificultats. Crec que és una bona mesura, segurament no l'única, però és una bona mesura per començar el camí. Altres actuacions, doncs, organització de jornades, des de la que vam commemorar els 10 anys d'existència en aquell moment de la Comissió Dona i Ciència, publicacions que s'han fet a diverses revistes, participacions en fòrums internacionals, el darrer, el STEM Equality of Amsterdam, que va ser el 2018, al qual va assistir la presidenta de la Comissió de Dones i Ciència, la senyora Anna Berga, que és la secretària general de la Universitat Ramon Llull, i estem en fase de treballar, és encara embrionari, perquè us dic que treballem amb subcomissions, un acord del SIC sobre la protecció de la maternitat en l'avaluació dels trams de recerca que avalua ACU Catalunya. Un altre dels grans temes, no cal entrar aquí perquè ja s'ha dit també abastament el que ja coneixeu totes i tots del sostre de vidre, especialment en l'àmbit de la recerca, i per tant intentar buscar mecanismes que d'alguna manera puguin fer més fàcil aquesta interrupció i aquesta incorporació posterior ja no solament a la docència, sinó a l'àmbit de la recerca, perquè a més aquí hi ha també, a part del prestigi professional que tant dones com homes mereixem, hi ha qüestions econòmiques i fa una estona ja ho he dit, ens agradi o no, a mi m'agrada que el món el belluguin els valors, però també el belluguen els diners i per tant també és interessant que un tingui la remuneració econòmica que mereix per la tasca que fa tant a l'àmbit de docència com de la recerca. Perdó, acabo de fer alguna cosa que no havia de fer. Ara. Quan a l'elaboració torna endarrere dels tres blocs centrals que he dit que han estat l'objecte de desenvolupament per part de la comissió, em sembla que mereixia una esmena especial aquesta elaboració i aplicació d'indicadors de gènere, perquè ha estat també una feina llarga que finalment ha pogut concloure amb l'elaboració d'uns indicadors molt concrets que es poden aplicar per part de totes les universitats. Partim del percentatge de dones i homes sobre el total de cada col·lectiu, PDI, PAS i estudiantat, la proporció d'homes i dones en una carrera tipus a l'acadèmia, a l'estudiantat i al personal acadèmic, i finalment s'han establert 19 indicadors sobre PDI i 12 indicadors sobre estudiantat. No els enumeraré perquè són llargs. Aquests colors que veieu aquí era perquè no volia que la transparència fos més o menys clara i aleshores el blau, el verd, el vermell i el lila corresponen a cadascun dels indicadors. Per tant, veieu que n'hi ha 9 destinats a la trajectòria professional, n'hi ha un dedicat a la participació i gestió. Després veureu que n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedicat a l'activitat de recerca. I un altre, el reconeixement, que aquí m'hi aturo un moment perquè crec que els altres més o menys tothom els té al cap, però és veritat que quan analitzem el percentatge, per exemple, de dones convidades en actes, conferències o jornades sobre el total de persones convidades als actes de l'acadèmia, realment el percentatge és bastant decebedor. Si continuem amb el següent, que és quantes dones han estat reconegudes com a doctores honoris causa sobre el total de les persones proposades, segueix baixant aquesta proporció, i finalment el percentatge de dones distingides com a mèrites segurament tampoc estaríem en les millors condicions. Els 12 indicadors sobre estudiantat és el mateix, sobre matrícula són aquests primers que veieu, sobre el total de matrícula, a grau, a màster, per branca, doctorat també per branca, l'abandonament, el percentatge de dones i homes en l'abandonament de primer curs, el rendiment, percentatge de dones i homes en la taxa de rendiment, i finalment la titulació, quants homes i dones entre el total de titulats i titulades. Aquí hi ha una gran feina també que tots coneixeu feta per ACU Catalunya amb les seves enquestes d'inserció professional que donen moltíssimes dades sobre aquesta realitat, sobre com acaben de satisfets els estudiants amb aquells estudis universitaris que han realitzat, etc. Si us interessa, tenim una part de la pàgina web de la Secretaria d'Universitats i Recerca que dona dades sobre totes aquestes qüestions i que pot ser interessant si algun dia la voleu consultar.
Quins reptes de futur té la comissió? Són molts, moltíssims, però jo m'he permès de subratllar-ne alguns. D'una banda, i suposo que perquè jo vinc del món del dret, garantir que la Llei Catalana per la Igualtat Efectiva de Dones i Homes esdevingui realment un instrument efectiu per desenvolupar polítiques d'igualtat a l'àmbit de les universitats i de la recerca. És veritat que, com s'ha demostrat en aquesta taula, estem avançant i molt, però jo penso que queda encara molt camí per fer i, per tant, garantim que aquesta llei, que és específica, ens dona cobertura per realment poder avançar significativament els propers anys. Garantir que les universitats mantenen i reforcen les seves unitats d'igualtat i les doten, perquè si només són paraules sense recursos s'avança poc, les doten dels recursos necessaris per dur a terme les actuacions requerides per a tota la comunitat universitària, garantir, el que s'ha comentat per part del Martí Leva, que les universitats incorporen la competència transversal en perspectiva de gènere als currículums universitaris de tots els estudis de grau, de totes les branques, i treballar conjuntament amb les universitats catalanes, com ja fem en el marc de la Comissió Dones i Ciència, per ultrapassar aquesta bretxa laboral existent i per eliminar les desigualtats en el reconeixement acadèmic o de complements econòmics vinculats amb els trams de recerca que esmentava anteriorment. Una altra de les tasques que hem anat fent, que també és més de difusió i de comunicació des d'aquesta Comissió Dones i Ciència, és que quan hi ha dates assenyalades, com l'11 de febrer, que és el Dia de les Nenes i la Ciència, o el dia 25 de novembre, l'erradicació de la violència masclista, o el dia 8 de març, que no cal que us digui quin dia és, doncs fem un manifest que habitualment el fan dues persones representants de dues universitats, o en alguns casos alguna de les persones que formem part d'aquesta comissió com a representants de l'administració de la Generalitat de Catalunya, i el darrer manifest que varen publicar amb motiu del 8 de març de 2019, continuant amb els reptes de futur, en una paraula, per nosaltres el que cal és avançar per trencar aquest sostre de vidre a les diferents activitats i projectes de la comunitat universitària, i amb motiu d'aquest manifest vam dir nosaltres, per acabar, que volíem fer nostres també aquest any 2019 el pensament i la frase d'una persona, d'una gran persona, per aquells que vam tenir ocasió de conèixer-la, que a més havia estat professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, entre altres, suposo, i la vaig conèixer a l'Autònoma, i que deia, aquella que tots sabeu, que no som aquí per buscar un somni, que nosaltres som el somni. Espero que les dones seguim sent el somni del futur i es noti a nivell social, tot i que, evidentment, no podem avançar si els homes no hi sou. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots quatre per la concisió. Jo estic aclaparat perquè he après moltíssimes coses. Us volia demanar, si no teniu inconvenient, que segrestem els PowerPoints perquè tenen molts enllaços i molta informació i no sé si la unitat d'igualtat o els pugui tenir per difusió o per ús, perquè crec que són molt interessants. Només volia dir una coseta, que si no la dic rebento. A la Pompeu Fabra, els dos darrers doctors, doctores honoris causa han estat dues dones els dos últims anys. És cert que guanyen de molt els homes en el conjunt de la trajectòria, però crec que també es posa de manifest aquest clic, que potser és la llei del 15 o alguna cosa d'aquestes, aquest canvi de visió i aquesta consciència de dir que bé, això s'ha d'equilibrar. No sé, tenim encara uns minutets abans de la pausa, farem la pausa, però com que tenim uns minutets abans d'arribar a les 12, si algú del públic vol fer el comentari o alguna pregunta, si no la faré jo aquesta vegada. És a dir que... Vinga, doncs, primer el públic. La meva pregunta és si creieu que des del punt de vista tècnic i particularment des de l'Agència de Qualitat es pot aportar algun tipus de mètode que serveixi per la selecció de professorat, perquè aquesta és una altra moció que tenim al claustre, que sigui útil per la selecció de professorat, amb el ben entès que la selecció de professorat no és una cosa que es faci en els concursos, contra tota... contra tota idea, diguem, una mica externa,
els processos que fem les universitats, que pretenem ser una mica avançades en aquest aspecte, no són processos que es decideixin en els moments del concurs, sinó que es decideixen en el moment de la primera contractació, de la primera crida. Com es pot aconseguir que, partint d'una crida universal a una sèrie de posicions que després s'aniran convertint en posicions de permanent o en posicions de promoció per arribar a catedràtic, i per tant on les decisions, per dir-ho així, han quedat carregades completament des del punt de vista de gènere en el primer moment, com es pot fer per assegurar que millorem una mica les proporcions, que millorem, no una mica, vaja, que millorem les proporcions entre homes i dones dintre del professorat de la universitat? Rector, vostè. Perdó, perquè la pregunta és molt difícil, però jo no la sé contestar. Per això mateix. No, donaré primer una dada positiva. Ara quan me mirava aquests indicadors d'aquí, òbviament, si entreu, quan veiem les acreditacions de professorat, òbviament els resultats positius favorables respecte als desfavorables, que són el 60% i escaig, són iguals per homes que per dones, això és obvi, canvia molt poc. Però la dada positiva és que amb lectors, des de fa molt poc, fa 2 o 3 anys, ja entren igual homes que dones. El problema del indicador era una qüestió del volum, que hi havia moltes més homes que dones. Ara amb lectors ja estem igual. Per tant, estem generant, acreditant tants lectors com lectores, diguéssim. Amb agregats, quasi, val? Encara crec que hi ha un 5% de diferència. Per tant, estaria dintre d'aquest marge 40-60. Catedràtics encara no, recerca avançada encara no, en quant a volum, en quant a resolució. Per tant, el problema, aquesta és la dada positiva, el problema és que jo vaig comptar-ho així, com un enginyer, diguéssim, quants anys faltaven perquè sumant els anys i tal, i faltaven com 50 anys. Dic, s'ha de fer alguna cosa perquè no hi arribarem. I la pregunta que em deies, no tenim. El que sí que, sí que veig clar és que aquests processos d'acreditació de professorats que només es fan a Catalunya i a l'Estat, crec que això un dia o altre ha de canviar, clarament. Això ha d'acabar sent com passa als universitats del món, no? Que se selecciona qui es vol, diguéssim. Ens ha ajudat moltíssim fins ara, jo crec que molt i molt, molt. En algunes àrees, per exemple, la meva, una barbaritat. Si no hagués sigut per aquests sistemes, molta gent no estaria fent recerca. No. Però crec que ara hi ha arribat un moment que comencem a fer un canvi. I aquest canvi hauria de començar, segurament, per, en lloc d'acreditar les persones, és acreditar els departaments com fitxen, perquè tens tota la raó. És a dir, quan fitxes algú al principi ja és forever. I aquí passo, i a més, aquests que estan fent 10 anys per ser lectors, a vegades, o 20 anys per ser lectors, no els hi sabem dir moltes vegades un no a temps, que un no a temps és molt bona decisió, però aquests estan 20 anys fent per lector, quan aconsegueixen 20 anys més per fer... Si haguessin dit al principi, era bo per la universitat i molt millor per ell, hauria sigut molt millor per ell. Jo sí que estem pensant, i no tenim res escrit ni res, però ho tenim en el pla estratègic, que ja és alguna cosa, un protocol per començar a acreditar departaments, que al final és qui fitxa, o unitats que fitxen, en lloc de persones, per intentar agilitzar el procés, que de fet és un dels problemes del Serra Húnter, que aquest procés que hi ha, com que necessiten l'acreditació i tardem 6 mesos, això s'allarga moltíssim, no podem tardar menys perquè acreditem, atenció, 3.000 persones cada any, que no sé d'on te surten, val? I són, no sé com podem tenir tant i tanta gent, i això no pot continuar així. En paral·lel, el fet, que tampoc m'agrada gaire la idea, de ser això, jo a vegades en dic, com es diu, Alícia en el país de les acreditacions, Alícia en el país de les avaluacions. No podem estar avaluant a tothom totes les coses, però sí que crec que el més important, que és el professorat, hauríem de pensar millor el sistema. Jo crec que acabarà aquí. Veurem quan, però segur que acabarà aquí. D'aquí 10 anys dirà, o d'aquí 20, dirà, mira, era veritat això. No té respost, però ho he intentat. Algú vol intentar respondre més? No? Alguna altra pregunta? Jo volia demanar, bueno, no sé si el públic també, per empènyer el debat, si... Jo la sensació és que, clar, ara m'arrisco a dir una cosa que igual no és oportuna una mica per provocar, però amb la feina que se'ns ha mostrat aquí és que s'està avançant bastant, que no estem... Jo pensava que estàvem pitjor, per dir-ho així. A veure, les dades ja sé que no són bones,
però la planificació que hi ha penso que va molt ben orientada. I, però com que jo no en sé, voldria que em diguéssiu si és així o si sóc massa optimista. Ara, no? No sé, si algú... De les dades, m'ha vingut una altra cosa al cap. Com deia abans la Montse, fem aquesta enquesta d'inserció laboral cada 3 anys, des de fa 15 anys. Aquí analitzem l'impacte del gènere a la gent que treballa. Malauradament, tenim una molt mala notícia, que és que tenim un informe fet per una professora de l'Autònoma, que el podeu baixar al web, molt senzill, que es basa en 15 variables, i quan es treu totes les variables per veure les diferències de qualitat en el lloc de treball al cap de 3 anys, la gent que li van fer l'enquesta fa 2 anys, o sigui, la gent recent, segueixen havent-hi 2 diferències en l'impacte del treball. Una, òbviament, és el títol que has estudiat, bueno, si fas infermeria cobres menys que si fas informàtica, què vols que digui? I l'altre segueix sent el gènere. Qual cosa molt per sobre per la situació familiar, per on t'has nascut, val? Segueix tinguent molta més importància, diguéssim, el codi de l'ADN respecte al codi postal, molt més, val? I és impressionant, no? Perquè penses, ostres, aquesta gent l'ha contractat la gent de la nostra generació, si em permets, no? No els meus pares, que eren de la branca borda, que bueno, tenien unes idees, però la nostra generació segueix fent això. Per acabar d'aprofundir en això, i això és novetat, això segur que no sabeu, perquè és novetat d'ahir, de l'enquesta que vam fer, la primera enquesta que vam fer fa 15 anys, el cap, no fa més, fa 18 anys, al cap de 10 anys vam fer l'enquesta a les mateixes dones, no altres, a les mateixes com estaven. Val? Aquestes ja tenien 30 i pico d'anys. No hi havia massa més diferència que el que hi havia hagut al principi. Val? Moltes d'aquestes encara no havien tingut fills, diguéssim. Però ara, per la primera enquesta que farem 2021, val? Hem trobat diners, diguéssim, de l'Institut Català de les Dones i també del FIC, per tornar a fer l'enquesta en aquelles mateixes dones, val? De fa 20 anys, eh? Una mica el somni d'un sociòleg, poder seguir algú 20 anys. I veurem, i segurament passarà el que ens imaginem, que cada vegada es va separant més la bretxa salarial i la qualitat d'educació, si ja fa 3 anys que es veu. Però no té res per res el que m'has dit. No, sí. Sí, jo crec que sí. Algú més? No, jo sí que el fil del que ha comentat també la Tània a la seva intervenció i del que jo també he dit, la Tània s'ha referit a que en aquests moments, com a pla de govern de la Generalitat, s'està fent un pla de formació en perspectiva de gènere per a tots els càrrecs, des dels consellers i conselleres, passant per secretaris, directors, etc. Per mi és molt important, evidentment, la formació és bàsica, aquestes 4 pinzellades que et situïn de què és, on som, què cal fer. Però a mi em continua preocupant, especialment en alguns nivells de decisió, que hi ha qüestions com aquesta que, per descomptat, ningú s'atreveix públicament a dir que no són importants, ningú s'atreveix públicament a negar-les, perquè, a més, això ara queda bé, està molt bé dir això, no? Hi ha uns quants paràmetres que són d'aquells que no es pot dir que no, faltaria més, tots som moderns. Però a l'hora de la veritat i en el dia a dia falta aquella implicació, perquè bé, és allò de sí, si ja hi vas tu ja està bé, eh? Em falta aquest pas, aquest segon clic és molt important, és a dir, que realment, doncs, evidentment, segurament és una qüestió de generacions, però com que se suposa que estem en el procés del e-learning al llarg de tota la vida, no? Doncs crec que és una qüestió de reciclar-se constantment i sobretot de que allò que vas en una sessió i et comenten, després realment ho apliquis en el teu dia a dia. I a mi em preocupa que aquest punt, en alguns estaments, estic pensant en els càrrecs directius més elevats de les organitzacions, no sempre és així. No vull dir que estiguem molt malament, però per mi la situació no és encara la ideal. Passa per formació, per descomptat, si a sobre no hi ha formació o no hi ha difusió, ja no seríem on som. Però crec que ens falta alguna cosa més que comporta una implicació més a fons que es demostra en el dia a dia, amb coses molt concretes. Molt bé, moltes gràcies. Doncs això em dona peu a dir que per saber què és el que s'està fent a la Pompeu Fabra,
en aquest àmbit concret, després de la pausa, continuarem i ho podrem descobrir.